Bon dia a tots. Bé, en primer lloc, agraïu-vos l'acollida que doneu sempre als actes que organitzem al grup de psicologia de la UOC, que sempre tenim molt bona assistència i això fa que dintre de l'UMNI i de la UOC estiguem considerats un grup capdavanter i un model a seguir per a altres estudis de la UOC, no? Vull dir que estan intentant implantar el nostre model i promoure activitats amb altres àrees d'estudi semblants a les que fem nosaltres, no? Llavors, en especial hem d'agrair a l'UMNI la col·laboració i el suport que sempre dona en els nostres actes. L'acte d'avui és un acte que té molt d'atractiu, és un problema que està molt present en la societat, no? Aquesta societat que vivim, que té aquest punt marcat de narcisisme, que fa que la gent es preocupi molt per la seva imatge i que aquesta preocupació a vegades amaga problemes més profunds, no? Llavors, avui tenim tres ponents. La primera ponència serà introducció als conceptes bàsics dels trastorns de conducta alimentària i la importància dels dietistes i nutricionistes en l'abordatge multidisciplinar d'aquests trastorns. Serà a càrrec de la Sara Lasso Lozano. A mi em fa una il·lusió especial presentar la Sara, perquè és estudiant, és company de molts de vosaltres a la UOC, i és una persona que està molt preocupada en formar-se multidisciplinarment per després poder exercir la psicologia de la millor manera possible, tal com ella l'entén, no? I per això ja és diplomada en dietètica i nutrició aplicada per la Universitat de León, ha fet educació en dietètica i nutrició per la Universitat de València i ha fet un curs de prevenció en trastorns de conducta alimentària a la Universitat Oberta de Catalunya, no? A continuació, la Raquel Linares, psicòloga clínica especialista en tractament i prevenció de trastorns d'alimentació en el Centre ABB de Barcelona, ens presentarà la segona ponència del matí entorn a diagnòstic, intervenció, teràpies i prevenció dels TCA. Llavors, a les 11:30 més o menys, farem un break per fer un cafetó que ens convida a la UOC i tal, i després ja encararem al cap d'uns 20 minuts la segona part de l'acte, en què intervindrà el doctor Josep Enric Armengou, llicenciat en psiquiatria per la Universitat Autònoma de Barcelona, psiquiatre en l'Hospital del Nen Déu, director mèdic del Centre ABB i professor de psicopatologia TCA a la Universitat Abat Oliba Seu, especialista en anorèxia, bulímia i obesitat, no? Amb això tancarem les ponències més a nivell professional, no? I després tindrem el testimoni de dues persones que han passat pel procés aquest dels problemes de trastorns de conducta alimentària, que són la Tina i la Susana. Vull dir, la seva intervenció no està estructurada i elles compartiran amb nosaltres la seva experiència tal com han viscut tot el procés o com l'estan visquent, no? I finalment, doncs, tindrem opció, en funció del temps que ens quedi, de fer un petit debat en el que podreu fer les preguntes que us hagin sorgit durant les intervencions. Repeteixo, gràcies per la vostra assistència i espero que pugueu gaudir de la jornada. Vinga, i ara dono la paraula a la Sara. Hola, muy buenos días. Agradeceros a todo el mundo el interés depositado por esta jornada. Hemos realizado esta jornada más que nada por el interés que hay tanto para estudiantes como psicólogos en este tipo de psicopatología. Personalmente considero que es un trastorno que se tiene que conocer, pero también a nivel yo como dietista es como una especie de denuncia a los dietistas que tienen un papel muy fundamental en este trastorno y en el cual deberían de conocerlo un poquito más. Yo voy a hablar de la clasificación del trastorno de conducta alimentaria,
Generalmente tenemos la idea de que es anorexia, bulimia. Ahora empezamos ya a hablar un poquito de lo que es la obesidad, la vigorexia, pero en la clasificación que he elaborado veremos que hay un poquito de más. Entonces, yo abordaré cada una de ellas a nivel un poquito en resumen. No me voy a centrar en cada una de ellas porque para eso está Raquel y está el doctor. Entonces, una vez dicho esto, hablaré sobre el tema de los dietistas, el papel que juegan en los trastornos y luego también haré una pequeña mención a redes sociales. Esto es ya una especie de denuncia y sobre todo una red social de última moda que se ha instaurado ahora y en el cual está bien que lo conozcáis todo, más que nada porque en el momento de que abordéis casos de trastornos, sabéis por dónde va más o menos en tema de Internet, ¿vale? Tal y como he dicho, estoy un poquito nerviosa, o sea que lo siento. En tema de clasificación tendríamos trastorno por disminución de la ingesta, hablaríamos de rechazo alimentario. El rechazo alimentario y la anorexia nerviosa se encuentran en una línea muy fina, en el cual generalmente dices, rechazo alimentario ya va asociado a la anorexia, pero realmente hay casos subclínicos que da lugar a un rechazo y no a una anorexia. Después tenemos los trastornos de exceso de ingesta, hablaríamos de bulimia nerviosa, hipotomanía. Bulimia nerviosa lo he enlazado con la obesidad, porque es muy habitual tener casos en los dietistas de una persona que tiene bulimia y al mismo tiempo tiene una obesidad del tipo 1. Luego teníamos el trastorno por atracón, que es la obesidad. Explicaré un poquito la diferencia entre uno y el otro. Luego trastornos de características obsesivas por el físico, que estaríamos hablando de la vigorexia, que ahora se ha empezado a conocer la seva incidencia, en qué personas hay más predisposición y demás. Luego también tendríamos el trastorno por la calidad de alimentación, que hablaríamos de la ortorexia, y luego ya trastornos cualitativos, que son trastornos que ahora empezamos a conocer más que nada por los diferentes programas que hay en televisión, que hablaríamos de la pica o el mericismo. Lo que comentaba, el rechazo alimentario. Se hace mención a un trastorno por la disminución de la ingesta y, bueno, el síntoma, tal y como dice su nombre, es de un rechazo alimentario en el cual podemos encontrarlo en diferentes casos clínicos. Hablaríamos de, por ejemplo, personalidades psicopáticas, sociopáticas, paranoia, esquizofrenia, depresión, trastornos fóbicos, miedo a la asfixia. Y lo que decía, la problemática de esto es que es un trastorno que no se acaba de diferenciar muy bien entre la anorexia y otro tipo de psicopatologías. Es súper importante también hacer mención de que el rechazo alimentario se da, por ejemplo, en casos de estrés postraumático que derivan a una depresión y la persona en sí deja de comer, no con el objetivo de adelgazar, simplemente es un síntoma más. Entonces, aquí viene el problema que hay médicos que consideran que si hay un rechazo alimentario es sinónimo de anorexia y realmente no, mejor hay otro problema detrás en el subfondo de esta situación. La anorexia nerviosa, ya como todos sabéis, el deseo de querer tener un tipo de físico que está dentro de la delgadez, estaríamos hablando ya de el IMC, que es la masa corporal, estaría por debajo de 19, más o menos. Esto dependiendo también de los dietistas, ¿eh? Hay dietistas que ellos consideran que mejor 19 está genial. Yo, para mí, es un bajo peso. Y ya incluso el físico de una persona con IMC 19 ya tiene una carencia, o sea, un físico muy, muy, muy delgado, las fracciones de la cara muy, muy marcadas, el tema de el medir el tema de las muñecas también lo veremos muy delgado. Pero esto ya va según los pensamientos de cada profesional, ¿vale? Entonces, las características de la anorexia sería una autoeliminación dietética, extravagante y exagerada, dejan pues, de comer y demás, conductas evitativas. Conductas evitativas hablo referencia a dejar de ir a actos sociales. Yo me he encontrado casos de gente que cuando empieza a hacer una dieta me vienen y me dicen, mira Sara, el sábado pues no he querido ir al cine ni he querido ir a comer con mis amigos porque tengo miedo a comer. Entonces, claro, yo siempre digo que el tema de las dietas es la conducta más antisocial que hay actualmente. Es importante en el papel del dietista que recalque que están aprendiendo a comer, que no están haciendo una dieta con el objetivo de perder.
cosa que hay muchos profesionales de la dietética y nutrición que no lo hacen. Ellos estipulan de que hay que hacer una dieta, son muy estrictos, dietas de menos de 1.000 calorías, he llegado a ver dietas de 500 calorías, que para mí es una aberración, eliminan pues, hidratos de carbono y muchos tipos de alimentos que hacen que haya una carencia, carencia a nivel de vitaminas, minerales, proteínas y sobre todo el tema de los hidratos de carbono, que es ahora la última moda de quitar el hidrato de carbono para coger y decir, si quitamos el hidrato de carbono, que en teoría, que es glucosa, que la glucosa se transforma en grasa, lo que hacemos es que esa persona adelgace. Sí, pero el organismo necesita funcionar con energía, que la obtiene de la glucosa. Entonces, claro, si le quitamos ese componente esencial, ¿qué pasa? ¿Qué carencias? Entonces vienen luego casos de gente que dice, pues mira, yo hice la dieta, la famosa Dukan, dietas proteicas, muchas marcas conocidas que ahora también se venden en farmacias y demás, y tienen el problema de que pues me han operado porque me han quitado la vesícula, ahora tengo un problema de cualquier tipo subclínico de médico, ¿vale? Entonces, el tema de la conducta evitativa, me hago referencia a eso, una dieta es un proceso antisocial. Entonces, siempre hay que intentar remarcar a la persona que se guíe, que aprenda a comer y que su mente cambie, que sepa escoger qué tipo de alimentación es el adecuado para ella, no que haga una dieta con el objetivo de perder peso. Yo siempre cuando me viene la gente me dice, quiero perder 10 kilos. Yo siempre le digo, yo no trabajo con objetivos de kilos. Yo lo que trabajo es, tú tienes que aprender a comer. Aprender a comer implica perder peso y luego cuando yo considere, lo que es el cliente o el paciente, que está bien, pararemos. Pararemos, dieta de mantenimiento, y yo lo que no quiero hacer es volver a ver a esa persona ni dentro de 6 meses ni dentro de 2 años. Yo quiero que esa persona aprenda a comer, ¿vale? Que es el objetivo que tendría que tener cualquier dietista. No crear hace una dieta, pierde peso, tiene efecto rebote y luego dentro de medio año viene con 20 kilos, o sea, dentro de 6 meses viene con 20 kilos más y otra vez empezar el proceso de adelgazar. Tendríamos también una percepción distorsionada de la imagen, gente muy delgadita, que se ven gordas. Yo tengo casos de chicas pues, que, claro, con 48 kilos, que quieran perder hasta 40 y que se vean, se siguen viendo gordas cuando realmente las ves y dices, pero si es que va a dar un toque de viento y te vas a volar, entonces claro, ellas se ven gordas. Y luego pues el intenso miedo a engordar, que esto ya va un poco ligado a la conducta evitativa, ¿no? Tengo miedo a engordar, pues por lo tanto no voy a diferentes actos sociales. He puesto un modelo multifactorial para entender un poquito también que la anorexia, hay diferentes, o sea, la genética es un factor que tiene un poquito de predisposición. Luego la predisposición psicológica, influencias familiares, el entorno social, la cultura y luego ya pues el ambiente social, influencias sociales y expectativas, ¿vale? El canon de belleza, cómo debe ser la mujer o el hombre, ahora, y más ahora el hombre, y bueno, el entorno, ¿no? Los amigos y demás, ¿no? Y sobre todo el soporte de la familia, que es súper importante esto, ¿no? Si la familia no está ahí, eso bueno, ya lo explicará un poquito Raquel, que la familia es un factor muy importante. En esta hoja he puesto los criterios diagnósticos, no quiero centrarme demasiado en ellos porque todo el mundo, bueno, pues es extraído del DSM, 4TR2000, bueno, pues es lo que he hecho un poco de mención, rechazo a mantener el peso corporal igual por encima del valor mínimo, miedo intenso a ganar peso, alteración de la percepción del peso, amenorrea, que es la ausencia de la menstruación. Y bueno, hay dos diferentes tipos, que hablaríamos de restrictivo, que sería pues, episodios de la anorexia donde la persona no recurre a atracones o purgas, que es el vómito, y tipo compulsivo purgativo, que entonces pues, sí que hay pues, una compensación, gente que toma muchos diuréticos o gente que toma pues, bloqueadores de grasa, adelgazantes, por ejemplo, en fitoterapia se suele utilizar mucho el Fucus, la espirulina y demás. Productos fitoterapéuticos que hay que tener mucho cuidado porque afectan a la tiroides y que muchos dietéticos pues, se los salta un poquito a la torera y eso. Tema de bulimia nerviosa. Bulimia nerviosa sería el deseo irrefrenable de comer en exceso, vómitos, uso de laxantes, diuréticos, edemas, fármaco, ayuno y ejercicio, miedo a engordar y generalmente en pacientes con bulimia derivada a obesidad. El tema de cuando hablo de la obesidad es
Suele ser habitual que cuando tenemos algún caso de obesidad en dietética, claro, el dietista el trabajo que tiene es marcar una dieta, un plan nutricional para esa persona y generalmente no mira la parte emocional. Claro, si tú tienes delante una persona que es bulímica, por mucha dieta que tú vayas a hacer a esa persona y por mucho que le quieras educar a nivel nutricional, si esa persona no tiene un tratamiento psicológico, psiquiátrico, no tenemos nada que hacer. La persona se desanima, pierde motivación, se cambiará de dietista, dietista que sea restrictivo y que los castiga y le dice pues tienes que hacer esto, que incluso hay gente, yo he tenido gente que me viene cada semana pidiéndome que les marque, que los regañe y que les diga, Sara, pues me tienes que decir esto o lo otro. Y claro, yo no puedo decirle a una persona que si se ha pasado un poquito, eso no lo puedes hacer. No, eso ya dependiendo de cada profesional. Factores desencadenantes, he puesto precursores habitualmente de dietas, en tema de bulimia hay estadísticas en las cuales que viene muy predispuesto el tema de las dietas, que desencadena una bulimia, porque el tema de las dietas, cuando un buen profesional tiene que trabajar con la persona, tiene que trabajar en el tipo de actividad que tiene, no todas las dietas vale para todo el mundo, que ese es el problema que ha habido en algunos centros, de que te hacen una dieta patrón y se lo da a todo el mundo, y eso no funciona así. Si una persona tiene una actividad o tiene vida sedentaria o es mayor, también el tema de la edad influye mucho. Pues claro, si tú le das una dieta patrón, ¿qué pasa? Que esa persona no pierde peso porque esa dieta no le va bien y claro, pues empezamos otra vez con el círculo vicioso de que estoy desanimado y demás. Acontecimientos vitales estresantes como por ejemplo el acoso laboral. Cuando hago mención del acoso laboral, que hace ya tiempo hice una charla también sobre el tema del acoso laboral, es porque me estoy encontrando muchos casos en mi trabajo que vienen gente que han tenido algún proceso de acoso laboral y utilizan el tema de cuando le dan un atracón o esa ansiedad es como una especie de protección que tienen ante el agente estresante, ¿vale? Entonces, lo mismo que hablo de acoso laboral es cualquier tipo de agente estresante. Factores individuales, factores familiares como la genética y socioculturales. Socioculturales, otra vez volvemos al tema de televisión, los cánones de belleza. Criterios diagnósticos, presentación por atraco recurrente, conductas compensatorias inapropiadas. Es muy habitual el uso de laxantes, diuréticos, fármacos, ayuno y ejercicio. Es más, te lo piden, te suelen pedir dame producto, cosa que yo no suelo trabajar con. O sea, yo recomiendo mejor si una persona me viene con un porcentaje de retención elevado, pues le puedo dar cola de caballo, algún tipo de diurético. Pero esta gente generalmente te lo pide, dame un bloqueador, dame algo que las calorías no las absorba y demás. Que todo esto hay que decir que el tema de en fitoterapia, los bloqueadores realmente bloquean un porcentaje mínimo. Mínimo, eso es un engañabobo realmente, porque claro, si tú te estás comiendo un pastel, supongamos, de 600 calorías y un bloqueador te está bloqueando 20, está dejándose la persona un dinero tontamente. Los atracones y conductas compensatorias tienen un promedio de 2 veces por semana durante un periodo de 3 meses, autoevaluación exagerada, alteración, no aparece exclusivamente en el transcurso de la anorexia y luego teníamos dos tipos, el purgativo y el no purgativo. No purgativo ya hablaríamos de compensación, otra vez diuréticos y demás, y luego el ayuno y el ejercicio. Otro tipo de trastorno, que no sé si lo conocéis, que es la potomanía, ingesta excesiva de líquidos, generalmente agua, casos de anorexia suelen dar lugar a exceso de líquidos, con esta obsesión de si bebo líquido, lo elimino también y estoy adelgazando, cosa que es también una leyenda urbana. O sea, el hecho de que tú tengas una retención de líquidos y estés bebiendo mucho agua, primero lo que vas a hacer es sobresaturar el riñón, esa persona eliminará menos líquidos y al mismo tiempo, por mucho que elimines, si lo vuelves a recuperar. Y realmente en dietética es lo que menos nos importa, la retención de líquidos. Y luego, lo más importante, hacer un diagnóstico diferencial de la diabetes. He tenido un caso de una persona que tiene diabetes. Y hablando y demás, me confiesa que bebe aproximadamente unos 3 litros de agua, entre 3 y 4 al mediodía, 3 y 4 a la noche, 2 a media mañana, 2 a media tarde, y bebe 8 o 9 unidades de refresco con cafeína.
La primera vez que me dijo lo de la cafeína pensé que lo que tenía pues eso, una adicción a la cafeína y demás. Pero luego cuando en la siguiente visita me habla de esa cantidad de agua y él lo asume a que es a una diabetes, claro, yo dije, sí, una diabetes, o sea, hay que beber agua, pero no puedes beber 12 litros de agua al día. Claro, la persona está, pues la retención que tiene es increíblemente brutal, o sea, yo no he tenido nunca una persona que tenga tanta retención de líquidos, además tiene diferentes patologías, claro, el cuerpo no le funciona. Entonces, claro, yo he llegado a haciendo la clasificación, pues es súper importante, pues eso, hacer un diagnóstico diferencial de una potomanía o lo que es la diabetes, ¿vale? Claro que cualquier otra persona diría, pues una persona que bebe agua y demás, por eso el dietista debería de conocer los diferentes trastornos de la conducta alimentaria. Trastorno por atracón, derivación a la obesidad. Eso es otro caso que nos encontramos los dietistas. Es muy habitual venir una persona con obesidad y tú lo que intentas tratar es, pues claro, tratas, o sea, le das una dieta para controlar la obesidad, pero el dietista lo que no acaba de pensar es que detrás hay un problema. Entonces, si nos encontramos delante de una persona que tiene trastorno por atracón y tú le estás estipulando de que esto no lo puede comer, que lo otro y demás, esa persona en el momento de que tenga necesidad, porque a veces las dietas, como le damos un poquito menos de azúcar, el cuerpo se lo va a pedir, pues va a tener un atracón. Entonces, yo generalmente lo que hago es trabajar de una manera en que les permito, pues a lo mejor una onza de chocolate, que todo el mundo me lo agradece, de, ¡ay, qué bien! El tema de, por ejemplo, beber una bebida vegetal antes de dormir, cositas que les compense y que esa persona no esté durante todo el día muerta de hambre, porque una dieta por estar muerta de hambre no funciona, no va mejor, entonces, y evitar el trastorno de atracón. Entonces, hablaríamos de. Esto siempre utilizando el DSM, ¿eh? Yo sé que hay gente que el DSM no le hace demasiada gracia. Hablaríamos de episodios recurrentes de atracones, ingesta en un corto periodo de tiempo, de una cantidad de comida considerable superior, comidas muy calóricas. Episodios de atracón se asocian pues a la ingesta de mucha más comida de lo normal, comer hace sentir desagradablemente llenos, se suelen, pues después de un atracón, pues les dan por llorar y demás, se sienten muy mal. Ingesta de grandes cantidades de comida, a pesar de no tener hambre, comer a solas, sentirse a disgusto con uno mismo. Esto también viene muy asociado a diferentes, pues por ejemplo, tengo el caso de una persona que tiene, pues está sufriendo acoso laboral y es una persona pues que sospecho de que tiene un trastorno por atracón, ¿vale? Y ella misma pues te dice, pues yo como mucho porque es mi manera de protegerme. Una de las características es que no se asocia a estrategias compensatorias. No suelen tomar diuréticos, es más, el caso que tengo no quiere tomar ningún tipo de complemento, simplemente quiere que le lleve un control y demás, ¿no? La obesidad. Esto es lo que comentaba antes. El tema de la obesidad en dietistas, tenemos el problema de que si nos viene una persona de obesidad, intentamos tratar que baje de la obesidad tipo 1, tipo 2, que vayan bajando hasta tener un sobrepeso y nivel ya adecuado. El problema de la obesidad es que muchas veces viene detrás pues una depresión y diferentes casos, diferentes trastornos. La obesidad es un 20% superior del peso normal, luego ya si hablamos de 40%, incluso más, ya estaríamos hablando de obesidad tipo 2, obesidad mórbida y demás. No está clasificada en el DSM, por eso es muy importante tener en cuenta el tema de la obesidad. Incluso hay muchos estudiantes de psicología que, por ejemplo, no tenían consideración que la obesidad fuera algún tipo de trastorno de la conducta alimentaria. Por lo tanto, hay que tenerlo presente en el caso de tener una persona que venga a consulta y demás, ¿vale? La vigorexia. La vigorexia es el último, bueno, uno de los trastornos que más se está empezando a difundir por internet, sobre todo por diferentes redes sociales. Es preocupación excesiva por el físico, percepción corporal y que deriva una obsesión. Se sienten pequeños y débiles, incluso tienen una percepción de su imagen totalmente diferente. O sea, tú le ves a la persona una musculatura exagerada y ellos se siguen viendo muy delgaditos, muy débiles y pequeños. Por lo tanto, tiene esa distorsión de la percepción. Hacen ejercicio físico, hasta tal punto que a veces pues, pierden trabajo, pierden relaciones pues, de pareja, sociales, porque están obsesionados a tener aproximadamente. He llegado a escuchar casos de 3 horas al día de ejercicio. Hay más. O sea, hay gente que a lo mejor se tira 3 horas por la mañana, 3 horas por la tarde y tiene esa habituación. Incluso si no lo hacen,
intentan compensarlo con al día siguiente, pues en vez de correr, no sé, 10 kilómetros, pues hago 50, para intentar compensar el hecho de que un día no vaya. Hay falta de control, ellos dicen que controlan, pero realmente no lo hay. En este caso, a lo mejor habría que pensar un poco el tema de casos de ejercicio como el culturismo y demás. Aquí habría que coger un poco entre pinzas, porque hay gente que a lo mejor se dedica profesionalmente al culturismo y es un deporte y no han desarrollado una patología. Alimento proteico y productos deportistas. No todo el mundo utiliza anabolizantes, pero es un factor muy elevado que utilicen, consumo de anabolizante o esteroides. Eliminación total de los hidratos de carbono, que es lo que he dicho anteriormente. Eliminar los hidratos de carbono no va a derivar a un problema mayor en un futuro. Y luego los efectos secundarios, irritabilidad, deterioro físico, alteraciones del sueño, depresión, agresividad, impotencia sexual por el uso de esteroides y anabolizantes y descenso de la capacidad intelectual. Perfil más recurrente y más frecuente suele ser hombres, pero ahora está la última moda que es en Estados Unidos muchas mujeres empiezan a practicar el fitness y lo han llevado a una obsesión. Hay una aplicación en internet que luego lo mencionaré, bueno, en los móviles, que muchas mujeres empiezan a practicar fitness y empiezan a colgar fotografías y demás. Por lo tanto, ya no solamente es de hombres, igual que la anorexia y la bulimia, no solamente es de mujeres, ¿vale? Suelen ser personas con baja autoestima, son muy perfeccionistas y, bueno, pues eso, es una obsesión por un cuerpo musculoso. La vigorexia es un trastorno de la conducta alimentaria, pero podríamos enlazarlo con una adicción. Por eso aquí en esta hoja he puesto adicción al deporte, una nueva adicción. He escrito que es una adicción no química, no química hablando de, pues, de alcoholismo, drogas y demás, que tiene más o menos, bueno, más o menos no, tiene el mismo efecto que una adicción, que lo que hace es eleva los niveles de dopamina, que es lo que da ese subidón, y desencadena por toda la misma sintomatología que una adicción, ¿vale? Y luego, pues, hace lo de la dificultad para controlar la actividad, ejercicio recurrente, y en caso de abstinencia, pues, desemboca a malestar, irritabilidad, que es lo mismo parecido, pues cuando una persona pues necesita beber o necesita, pues le da, es casi el mismo ejemplo. Es difícil de ser detectado, difícil porque, claro, si tú haces deporte, generalmente siempre dice una persona que hace deporte tiene una vida saludable. Si te excedes es que está practicando culturismo. Claro, es complicado. Y bueno, pues deriva conductas adictivas, búsqueda exagerada de sensaciones, perfeccionismo corporal, inseguridad, insatisfacción, impulsividad y una alta exigencia y es una conducta obsesiva. La ortorexia es el buscar una alimentación sana. Cuando hablo de sana es ya patológico. Productos ecológicos evitan pues ir a cenar o a comer en cualquier lugar porque consideran que lo que le están poniendo pues llevan condimentos, aditivos, cualquier tipo de sustancia añadida. Entonces, ellos lo que hacen es limitan o evitan pues, carnes rojas, huevos, lácteos, grasas y azúcares, y más teniendo en cuenta que ahora cualquier tipo de alimentación sospechamos de que o es transgénico o viene de piscifactorías, o si donde pone carne de ternera resulta que te han puesto pues, carne de cerdo, que intentan también evitarlo, y toda la porquería que se mete en la alimentación. Consumo de alimentos ecológicos, se dejan mucho dinero, muchísimo dinero al mes, organizan sus dietas hasta tal punto que controlan tanto que pierden el trabajo. Si una persona cada día se levanta y dedica pues, 3, 4 horas en organizar su alimentación, eso le interfiere en su vida. Entonces, lo organizan todo de una manera de que tengo que comer esto, que no lleve esto, ni lo otro, ni lo otro, ni lo otro. Entonces, claro, están gastando unos recursos de su tiempo increíbles. Aislamiento social, que es lo que digo. Debido a eso, pues dejan ya de realizar vida cotidiana. Falta de autoestima. La falta de autoestima, ellos se consideran mejores que el resto de las personas, porque consideran que está haciendo una vida sana. Entonces, claro, es un poco de se sienten mejores, pero realmente consigo mismo tiene falta de autoestima entre ellos. También presenta a nivel químico pues altos de niveles de dopamina y bajo de serotonina, euforia y pasan a depresión y pues,
se suelen, si no cumplen eso, si no cumplen su pronóstico de la dieta saludable, se siente culpables y bueno, pues los típicos efectos que suele dar un trastorno de la conducta alimentaria. Pica o alotriofagia. Esto está empezando a ser muy habitual en programas como Mi extraña adicción, gente que empieza a comer postiza y demás. Cuando se es muy pequeñito, cuando los niños, en bebé, hay muchos niños pequeñitos que van muchas madres asustadas al pediatra diciendo tengo un bebé, mi niño, que se está comiendo cosas del suelo. Generalmente es porque falta algún tipo de mineral o algún tipo de minerales, vitaminas y demás, que el cuerpo, el niño lo intenta buscar, ¿vale? Pero cuando ya estamos hablando de más de aproximadamente 18 meses, entonces ya estaríamos hablando pues, de un trastorno. En adultos se presenta pues, en psicosis, retraso mental, síndromes demenciales. Y bueno, la ingesta de sustancia nutritiva pues, va desde la fotografía esta que he puesto aquí, es pues, de una chica que come jabón, tiza, espuma. Hace poco salió en televisión una chica que comía espuma de los asientos y demás. La rumiación. Esto es un trastorno en el caso de que estemos hablando ya en casos de, pues, de niños, adolescentes y ya en adultos. No es muy habitual. La rumiación consiste pues eso, en que comen y luego pues, se provocan el vómito hacia arriba y vuelve a tener la alimentación en la boca y están ahí masticando y lo mismo. Esto deriva a un proceso de que es, o sea, tiene una desnutrición, no comen, están todo el rato con el mismo alimento y sí hay una tasa de mortalidad del 25%, o sea que es importante tenerlo en cuenta. Suele ser, no habitual, pero se da en casos de pues, niños de 3 y 12 meses, excepcionalmente niños y adolescentes, pero también ocurre en adultos. Ahora voy a hablar un poquito del papel de los dietistas. En el tema de los trastornos, esta es una pirámide que he efectuado conforme la familia, el entorno social, nuestra cultura, tiene un papel fundamental a la hora de afectar en un trastorno de la conducta alimentaria. Pero ahora bien, el dietista también lo tiene. Si la familia falla, si el entorno social falla, entorno social hablo de pues eso, televisión, revistas, cómo tiene que ser la mujer y cómo tiene que ser el hombre. Y al mismo tiempo el dietista es un dietista cuadrado en el cual yo no empatizo con la persona, ni me pongo en su lugar, ni la escucho, ni nada, pues va a desencadenar también en un trastorno. He visto casos de dietistas pues, que son muy a rajatabla y si no pierdes peso, pues a la próxima visita te hago una dieta mucho más restrictiva y demás, ¿no? Entonces todo esto emboca a que puede dar lugar al trastorno de la conducta alimentaria. Cuando centro mucho el tema del dietista, claro, siempre culpabilizamos al entorno, a la familia y demás, pero es que como el dietista como queda apartado hacia un lado y realmente no, es un factor fundamental también este proceso, porque hay buenos dietistas y malos dietistas, y de malos hay a patadas. O sea, gente que va de cara económicamente haciendo 40, 50 euros por visita, que es lo que suelen cobrar, y su objetivo muchas veces es que esa persona vuelva a recaer en subidas de peso y demás para volverlo a traerle y volver otra vez a ganar, a tener vamos, que le paguen el sueldo, hablando mal, pero es así. Claro, entonces, si tú eres un dietista, de cual, más que adelgazar, lo que quieres es que la persona aprenda a comer, lo que pasará es que esa persona aprenderá a comer, tendrá un peso saludable, se sentirá bien consigo misma, que yo considero que el dietista tiene que conocer no la parte emocional puramente de la persona, pero sí como mínimo saber pues, si esa persona está bien, si tiene algún tipo de algo que le cause estrés, si con la familia le va bien. Yo creo que son factores muy importantes que tiene que considerar y si todo eso lo lleva como tiene que llevarlo, la persona aprenderá a comer. Si aprende, pues va a tener una vida muy saludable. Esta es otra pirámide en el cual, en el nivel de actuación, si una persona ya presenta un trastorno de la conducta alimentaria, fundamentalmente el papel que entra son psicólogos, psiquiatras y el dietista. En caso de psicólogos que queráis encaminar vuestra rama en el tema de los trastornos de la conducta alimentaria, es muy importante que o bien, eso desde mi punto de vista, que o bien el psicólogo trabaje conjuntamente con un dietista o que el psicólogo tenga formación en nutrición. O sea, no puede ser que un psicólogo no conozca ni lo que es un lípido ni lo que es un glúcido y encima intente
llevar a una persona en una terapia cuando fundamentalmente la nutrición la tiene olvidada. Así que si hay casos, hay que trabajar en conjuntamente con un dietista, pero un dietista que sepa educar, no que no tenga como objetivo ganar peso. En el caso de una anorexia, si hace una alimentación adecuada, ganará peso la persona y empezará a entrar ya dentro de los patrones de normalidad, pero hay que saber escoger también al profesional. Redes sociales. Estas son tres fotografías que he tomado con mi móvil de la aplicación Instagram, que muchos la conocéis. He cogido lo más light posible. He visto fotografías que dan miedo, o sea, chicas que se mutilan, que se ponen fotografías enfermizas y que se animan entre ellas, ¿vale? La principal imagen, donde sale una advertencia, ellos nos avisan pues, de que, bueno, que vamos a ver unas fotografías y en el caso de presentar un trastorno, pues que nos derivan a una página web. A ver, de mi punto de vista, creo que se están lavando un poco las manos y ponen un parche a un problema. Los blogs y demás se están cerrando, pero en este caso esta aplicación pues, sigue continuando y parece ser que tampoco se puede hacer mucho porque se pare. Hay una fotografía al lado de que... he puesto pues, una fotografía de alimentación y demás. Esta imagen que he tapado el nombre de la persona es una persona que tiene trastorno de, pues tiene anorexia y cuelgan fotografías de alimentación que consideran que tienen que hacer o lo que es saludable. Esto es lo más sano que ella ha podido colgar. Un té, verdura y creo que hay pechuga, que dentro de lo que cabe dices, bueno, es saludable. Pero he llegado a ver pues, que a lo mejor te ponen pues, un batidito y eso es lo que comen durante el día, un poquito de azúcar para darle esa... Es lo que suele faltar cuando hay una anorexia. Entonces ellas se van colocando sus fotografías de su alimentación. Luego en la que hay al lado, que es la de Chufat, esta de aquí es también light, ¿vale? Yo no he querido poner ninguna imagen que considera violenta y pues bueno, pues se ponen imágenes para animarse entre ellas y demás, ¿no? Todo esto nos conduce a las redes sociales, a los nuevos bloggers y demás, que utilizan conceptos como Ana, Mía o Juana. Juana sería la persona que quiere ser o anoréxica o bulímica. Mía hablaríamos pues eso, pues de gente bulímica, Ana gente anoréxica y entre ellas se van dando soporte. No hace mucho pues crean tips que son para intentar ocultar la enfermedad a la gente, se ponen señas de identidad, de pulseras de un color determinado, creo que también he leído que hacen broches que las llevan, entonces si tú ves a una persona que va con tal pulsera o tal broche, sabes que esa persona tiene un trastorno y que forma parte de tu mundo. He recogido tres frases sencillas, que pues bueno, Mía siempre está para corregir nuestras debilidades y hacer que todo el esfuerzo que hacemos valga la pena. Cuando comes estás cada vez más lejos de esa talla que tanto deseas y prefiero morir a estar gorda. Hay mucha guerra entre anoréxicas y bulímicas, sobre todo en internet. Ana es como que es la parte controladora y Mía es la parte débil y entre ellas a veces esa lucha pues llega pues, a descalificativos y demás, ¿vale? Esto es algo que también hay que tener en cuenta, sobre todo en casos de que se tenga pues, a una paciente o a un chico que tenga un trastorno, pues a ver si visita ese tipo de páginas o si la familia pues, tiene algún tipo de control sobre este tipo de webs, ¿no? Y sobre todo el tema del Instagram. El Instagram ahora todo el mundo va con esa aplicación y se mete en el papel de que bueno, es para hacer fotografías de nuestro entorno y demás. Y no hay ningún tipo de implicación en tema de anorexia. Si vosotros ponéis el hashtag, que es la palabra en el cual os enlaza todas las fotografías, si ponéis anorexia, anorexia, bulimia, yo solamente he llegado hasta ahí. Probablemente si ponemos vigorexia y demás, tendríamos fotografías más para estar años viéndolas y aburrirnos y escandalizarnos, ¿vale? Esta presentación de PowerPoint yo la colgaré en internet dentro del grupo de psicología. Y luego quería hacer una mención, que no me quiero olvidar, de ahora ha empezado a salir mucho el prototipo del hombre perfecto, casi siempre relacionamos pues, los trastornos de la conducta alimentaria con la mujer y demás, pero ahora se está empezando a girar un poquito la situación hacia el hombre.
Se están empezando a publicar muchos libros de temática erótica y sexual en el cual se hace hincapié en el hombre musculado, perfecto y de X patrón. Hablándolo con chicos, ellos mismos se sienten como infravalorados e intenta como decir, ahora el hombre tiene que ser de esta manera. ¿Y qué pasa? Pues que derivaremos otra vez pues, a lo que se está mencionando, a trastornos de vigorexia, anorexia, bulimia, gente que dice, pues si tengo que ser de esta manera para atraer a una mujer, pues lo haré y demás. Por eso hay que tener mucho ojo con este tipo de, pues, de libros, que a ver, que son temáticas eróticas y sexuales, que están muy bien para las parejas y demás, pero hay que también tener en cuenta que hay un factor, que es el tema del cuerpo, en el tema de que la mujer está empezando a desear mucho el cuerpo musculado del hombre. La talla, la medida y demás. Entonces, claro, se olvidan un poco de que, pues, que a lo mejor tenemos un hombre al lado muy guapo y muy bueno y lo estamos dejando ahí olvidado. Y bueno, pues esto es todo. Tanquem això, Sara. Com ho faig? Era aquest? Sí. Passo per aquí, no? Ai. Hola a tots. Bueno, jo també agrair a la UOC i a tots vosaltres que esteu un dissabte aquí. La veritat, té molt de mèrit. En primer lloc, també felicitar la Sara. La veritat, ha fet una exposició impressionant. De tot el que té a veure amb els trastorns i sobretot aquesta experiència seva amb el tema dels dietistes i els nutricionistes, no? Que jo penso que, com amb tot, no? Si ens podem ajudar una mica entre tots, dintre de les diferents corrents, realment jo crec que tot funcionaria d'una altra forma, a diferència de si cadascú de nosaltres treballa de forma estanca. Llavors és quan, amb aquest tipus de trastorns, que són trastorns molt complicats i que afecten tant a la vida de la persona i del seu entorn, l'única forma que realment podem anar sortint una miqueta i donant sortida seria aquest treball en equip, no? Aquest treball en equip i aquestes formacions per entendre molt més en què consisteixen aquests trastorns. Jo el que us vull explicar una mica és des de la meva experiència clínica, no tan utilitzant ni DSM-4, sinó poder anar generalitzant una mica el que després de quasi 18 anys d'experiència m'han aportat al treballar amb els casos de trastorns alimentaris i per poder entendre una mica més en profunditat quin és el patiment de la persona que acaba enganxant-se amb aquests trastorns com una vàlvula d'escape. Veureu que en moltes coses parlaré de generalitats, o sigui, de coses molt comunes perquè són les que potser es donen de forma més freqüent. Després, cada persona té la seva pròpia història, per tant, cada persona és un món. Però crec que aquests trets comuns ens pot ajudar una mica, els que potser no teniu tanta experiència clínica amb aquest tema, a entendre molt més el patiment aquest que us parlava. Després el doctor Mengousi, que us parlarà d'una forma molt més tècnica, de tot el que és el diagnòstic i tots els altres processos. Per tant, una miqueta, des de nosaltres entenem els trastorns alimentaris, sobretot des que són malalties mentals, no són tonteries, ni tenen res a veure amb persones que volen ser primes, perquè mira, perquè tenen uns valors superficials, no té res a veure amb això, sinó que una persona en un moment donat, en una etapa de la seva vida, en una crisi evolutiva, amb el seu desenvolupament, li està costant adaptar-se a la seva realitat i llavors la seva vida afectiva se sent que no està del tot coberta, tant sigui des de l'àmbit familiar com des de l'àmbit del seu grup d'iguals. Llavors intenta utilitzar el menjar com a vàlvula d'escape o el control del seu cos i del seu pes per canalitzar aquesta angoixa que no sap manegar-la d'una altra forma. Ho estic fent en català perquè crec que no hi ha gent de fora, no? Tothom és d'aquí, sí? No tinc cap problema, eh? Si hi ha algú que no m'entén, jo canvio. No hi ha problema, no? El que sí que ens preocupa, i després amb l'experiència de tants anys, és que no va menys, cada vegada va més, cada vegada ens trobem casos de nenes i de nens més jovenets, que les últimes estadístiques que feia l'Associació contra l'Anorexia i la Bulímia, la CAP, estava sortint que un 6% dels joves aquí a Catalunya, amb edat de risc, tenien un trastorn alimentari
I això són uns dades bastant escalofriants, perquè estem parlant de 28.000 casos diagnosticats. Per tant, és algo que dius, mare meva, què està passant? No? Per una altra banda, tenim l'altra cara de la moneda, tenim cada vegada més problemes de nens amb problemes d'obesitat i de sobrepès. Estan parlant d'un 30%. Jo aquestes xifres les poso una mica entre interrogants perquè no tinc aquesta sensació. Nosaltres, que treballem també molt amb el sud d'Espanya, allà sí que realment veiem que hi ha molts més casos d'obesitat i de sobrepès que el que pot seguir Catalunya. Però la realitat és que van increixent també, i el que sí que podem veure és que vivim en un món, que és el que respirem tots cada dia, en el qual la pressió per estar prim, bueno, d'aquí 4 dies l'estarem sentint a cada conversa d'un grup de dones o un grup d'homes. No? Jo a vegades dic, que quan estic en grups d'amigues, a vegades moltes vegades els dic, és que a vegades la pregunta després de dir hola és: t'has aprimat o t'has engreixat? Per tant, és com dir que, o sigui, ho respirem. Per tant, si això ho respirem nosaltres, que som més adults, imagina't doncs els que són més joves, que estan en un moment de retrobar la seva identitat, d'acceptar-se, de voler sentir-se acceptat pels altres. Respirant aquest tipus de valors, doncs és normal que estiguem parlant de com van augmentant aquest tipus de malalties. També cada vegada més estan amb persones adultes, comencen a tenir aquests quadres, però principalment si indagues una mica, aquesta persona que t'arriba a buscar ajuda als 40 anys, vas indagant i et dones compte que ja a l'adolescència va tenir algunes conductes d'aquest tipus que no van ser diagnosticades. Per tant, parlem d'això. 3 de 4 adolescents no accepten el seu cos, per tant, tenim un problema. També hi ha una part molt important, i això la Sara ho sap millor que ningú, de com, no, i estudis refereixen, que un adolescent o una persona amb aquest procés de canvi, que en el cas de les noies, també veureu que parlarem més de noies, no és, els nois cada vegada també s'estan donant més casos de nois, estan creixent a mesura que la pressió estètica també va cap a ells, però per la comoditat simplement parlarem més en femení, i perquè a vegades ja m'he acostumat a fer-ho així, saps? Però sí que els nois, jo crec que també és una de les grans dificultats de que als nois els costi més demanar ajuda, potser és aquesta, que és el fet de que sempre parlem de noies, no? Sinó que realment els nois comencen d'una altra forma, comencen més per la preocupació pel seu cos, pel muscle, per les abdominals, i a mesura que s'hi van ficant, i depèn del trastorn de personalitat o depèn de la persona com és o del que està posant en joc, llavors se pot instal·lar un trastorn alimentari. Bé, que jo us volia comentar una mica, perquè tot el que ha explicat la Sara ja està molt i ho podeu llegir en qualsevol lloc, però sí que m'interessa de cada d'aquests trastorns, no?, poder explicar una miqueta el que us deia en un primer moment, no?, el que normalment ens trobem, o jo em trobo amb les primeres visites i de forma molt repetitiva. Per tant, sí que també hem de veure què pot passar. Una persona pot començar per anorèxia, al cap d'un temps, perquè no ha fet cap tractament, a caure en un quadre de bulímia, i al cap de bastant de temps acabar amb un trastorn per afartament. Això amb la clínica, nosaltres que treballem molt amb trastorns per afartament, veiem que hi ha hagut aquesta història, que d'un trastorn ha passat a un altre. En el cas de l'anorèxia, o sigui, l'anorèxia, tant una com l'altra, a mi m'agradaria explicar-vos una mica com si fos un conte de què és el que jo em trobo principalment. No? Normalment em trobo una persona que, bueno, que a vegades la porten obligada, la porten, no té consciència que li passi res. Normalment els pares és la típica filla que sempre ha sigut molt responsable, molt bona filla, sempre ha tret un molt exigent, molt perfeccionista, sempre ha tret un nivell acadèmic molt alt, no ha portat cap problema a casa de cap tipus. I llavors és com que quan els pares sempre, el comentari dels pares sempre és aquest, sempre ha sigut molt més madura de la seva edat. I aquí, amb aquest panorama, el que et dones compte és que quan aquesta persona està en aquest canvi de cicle vital, que seria entre aquesta preadolescència i adolescència, és que per tots els trets pels que ella ha sigut valorada, resulta que són trets que dintre del seu grup social,
no són els que es valoren. No? O sigui, dintre del seu grup social no es valora que sigui la que treu més bones notes ni que sigui tan bona i tan responsable, sinó amb aquesta separació que és l'adolescència, de tenir-te que separar del teu nucli familiar on te sents protegit i t'has de poder adaptar-te al teu grup d'iguals, resulta que hi ha aquesta persona que és tan exigent, tan perfeccionista, però per una altra banda és insegura, es dona compte que jo, com és ella, no triomfa. Què passaria aquí? En un cas normal seria si una persona té uns bons recursos emocionals davant d'aquesta comparació de la que és més popular, de la que té més èxit, que normalment és o la que està més prima, o la que està més guapa, o la que lliga més. Si la persona de què estem parlant tingués els recursos aquests emocionals de poder-se desangoixar i poder compartir-ho amb els seus pares, amb els amics, de que mira, em sento malament, em comparo amb aquesta noia, crec que no agradaré a ningú, poder expressar això, que, aquesta angoixa que ella està sentint, possiblement aquí s'acabaria la història, saps? Aniria trobant amigues que els hi passaria alguna cosa similar i podrien afrontar, com hem tingut que fer tots, les frustracions pròpies d'aquesta etapa de vida, que és l'adolescència, i anar-te'n trobant amb la teva pròpia identitat. En el cas de les noies amb anorèxia, és com que, clar, sempre han donat una imatge de que han pogut amb tot, saps? De que han de ser fortes. Com tampoc han tingut gaires frustracions, perquè ja els ser tan perfeccionistes s'han encarregat de tenir-ho tot controlat per no frustrar-se. Per tant, no saben expressar les emocions negatives i els preocupa molt que si les mostren, a l'altre que pensarà, perquè perdré la imatge que he tingut sempre. Això s'entén, no? Per tant, què és el que fan? Pensen, ja està, doncs agafo el que veig que, bueno, aquest model social, aquest model que veig que triomfen les que són d'aquesta manera, i començo a controlar la meva alimentació amb l'objectiu de que si baixo de pes i estic més prima, ja està, des de la meva fantasia, tot aquest malestar intern es resoldrà. Seré acceptada, em valoraran, agradaré als nois. Clar, aquí que ens trobem amb el gran factor que tenen en comú aquests trastorns, que la persona vol resoldre un conflicte entre psíquic, un conflicte intern, amb un símptoma, amb un trastorn, amb un problema, amb una forma de controlar-ho extern. Per això, a mida que va baixant de pes, la persona no pot aturar-ho, sinó al revés, i això és la trampa de l'anorèxia, no? Que la persona a sobre cada vegada es veu pitjor. Això provoca que encara continuï dient, bueno, encara haig de baixar una mica més, amb aquest sentiment d'autosuficiència, jo quan vulgui ho podré aturar, quan em senti millor em podré aturar-ho, però clar, com mai es sentirà millor baixant de pes, a la vegada si és una persona que també és molt general, que quan era més petita havia tingut problemes d'un lleuger sobrepès, no? El moment quan comença a baixar de pes el que sí que rep és el reforç social, que aquest és així també amb la realitat que vivim, tothom si baixa de pes, algú li reforça, que bé, com que t'ha passat, has baixat de pes, estàs més guapo, estàs no sé què. Per tant, què fa amb aquesta persona, amb la seva inseguretat? Continua amb aquest procés. I què ens trobem amb la família? Amb les famílies implicades, que algunes d'elles també tenen un perfil, alguns molt, molt exigents, no poden entendre que aquesta filla pugui tenir aquest problema, llavors moltes vegades fan una miqueta la ruta, dic jo, la ruta aquesta de primer a l'endocrí, al pediatre, a fer uns anàlisis, a l'endocrí, no, intentant trobar alternatives perquè els fa pànic posar-li el nom d'anorèxia a la seva filla. Per tant, normalment amb aquestes rutes ens trobem que uns anàlisis amb una anorèxia o amb una bulímia ens donen poca informació. Tenim un cos molt savi perquè pugui anar equilibrant i neutralitzant els efectes d'una mala alimentació. Per tant, tot està normal, que és una miqueta que està ben als ulls, que es posen els pares per no voler acceptar que era la meva filla divina, saps? Que feia de mirall de lo bé que ho estava fent jo, està tenint una crisi. Per tant, en el moment que ens arriben, normalment la sort que tenim és que amb l'anorèxia es pot detectar perquè és visible, i en el moment que ens arriba moltes vegades el treball principal és poder explicar als pares què és el que ens està dient la seva filla amb aquest símptoma. En el cas de, això seria un quadre bastant típic d'una anorèxia. A mi, en el cas de la bulímia, ens trobem amb un perfil
amb algunes coses similars, que sí que hi ha també una baixa autoestima, una inseguretat, hi ha aquesta dificultat d'expressar les emocions negatives quan té un conflicte, quan se sent malament, no té aquests recursos, no els ha après. Llavors, què passa? Pues, bueno, en aquest moment també d'època de canvi, la persona també per la inseguretat vol cuidar i controlar el seu cos, i llavors aquí és quan comença a intentar fer una dieta no d'aquestes que deia la Sara, sinó una dieta molt rígida, molt estricta, però com no té una personalitat tan rígida o tan exigent com en el cas de l'anorèxia, té una personalitat, entre cometes, més normal, de qualsevol persona, si ens passem 2 dies sense menjar o menjar molt poc, el tercer dia tens molta gana. Doncs en el cas de la bulímia se li ajunten les dues coses. Porta bastants dies que menja malament, amb l'objectiu i l'obsessió de que si baixo de pes em sentiré millor, tothom m'acceptarà, se'm solucionaran tota la meva baixa autoestima. Què passa? Que en el moment que passa qualsevol situació estressant, un enfad, una frustració amb algú, la persona llavors és quan té aquests afartaments. Se li ajunta tot, se li ajunta el conflicte, l'ansietat provocada per aquest malestar, d'aquest conflicte que li està passant i que no sap resoldre-ho d'una forma adequada, que seria el que tenim en comú, amb haver estat uns quants dies, l'ansietat pròpia que tindria qualsevol d'haver estat uns quants dies menjant d'una forma deficitària. I aquí és on apareix aquell típic afartament de la bulímia. En alguns casos apareix la purga com a vàlvula d'escape i en altres casos no purga i compensen amb més dietes o amb més activitat física. El mateix, o sigui, la persona ho viu aquestes conductes com algo amb molta vergonya i hi ha algú que ha de portar en secret perquè ho viu en un moment de molt descontrol. Saps? Si és per una banda o controlo o descontrolo. No? En el cas, jo diria que amb aquests trastorns funcionem una mica així, o controlo o si no ja em vaig al descontrol. He perdut el punt mig de les coses i és un dels aspectes que després tindrem que treballar amb elles. Per tant, en el cas de la bulímia, jo crec que la part més important, almenys quan treballes en casos així més adults, és les causes de les seves conductes purgatives, les destrosses que arriben a fer amb el seu cos. No? Els vòmits, com destrossa les peces dentals, com pot tenir problemes importants a nivell cardíac, o sigui, espantar-les una mica, encara que en aquells moments, quan estan tan obsessionats o tan obsessionades, l'únic que els preocupa serien els efectes d'aquestes conductes que poden afectar el seu físic. Per tant, si els dius que l'erosió dels esmalts poden fer que caigui una peça dental, això sí que els afecta per un tema estètic. Si els dius que vomita amb molta freqüència pot alterar el seu metabolisme i tal i qual, també els afecta perquè a la llarga no sigui que tingui un problema que encara m'engreixi més. Les altres preocupacions en aquests moments de que poden tenir una aturada cardíaca per una baixada de potassi, realment els hi arriben molt poc. Perquè en aquells moments pot més l'obsessió i la fantasia del que jo aconseguiré si baixo de pes que la meva salut. I per això estem dintre d'una malaltia. No és que ho facin pel que vulguin, sinó no poden deixar de fer-ho. En el cas dels trastorns per afartament, tal com deia la Sara, realment jo diria que són el 60 o el 70% dels responsables de la majoria dels problemes d'obesitat i de sobrepès que tenim en el nostre país. Per la raó que sigui, i així ens diuen els nostres pacients, són els grans oblidats dels trastorns alimentaris. Jo penso que no interessa. Que no interessa posar-ho dintre d'aquest tipus de... Ara el DSM-5 en realitat ens inclouran, no? Però no interessa. Jo crec que realment el món de les dietes, el món de les operacions d'estómac, el món de tot el que està al voltant d'estar prim, mou, i de solucions per a les persones amb sobrepès, mou tants milers i milers i milers de milions d'euros, O sigui, la despesa mundial més important és la publicitat. Per tant, aquí tenim una resposta, els productors light, tot el que està darrere de tot això, que no interessa. Saps? Nosaltres, amb la nostra experiència, aquest tipus de trastorns per afartament et venen molts, ja amb obesitats importants, alguns que inclús han fet operacions d'estómac. Bueno, clar, no han tingut en compte aquest nivell d'ansietat, d'on venia aquesta ansietat, per tant, bueno, se'ls ha rebentat les grapes, barbaritats, saps? S'han pagat dinerals i dinerals en operacions i ningú té en compte que aquesta persona que menja d'aquesta forma, ningú té obesitat si no menges, de no ser que tinguis un problema determinat,
És per algo molt més profund, per algo que li està passant, perquè té una buidor molt gran de moltes altres coses. O sigui, hem de poder ajuntar les dues coses. Això encara diríem que encara queda molta feina per fer. La primera seria aquesta correlació amb els nutricionistes i dietistes i poder fer una tasca en comuna. Perquè realment la majoria t'arriben persones molt frustrades, sempre hi ha l'etiqueta que el seu problema és que no tenen força de voluntat. No? I jo sempre els hi dic, no? Sempre moltes vegades, no? Quan els hi dius, quan els hi expliques i els hi dius, mira, això és el que per diagnosticar un trastorn per afartament, aquests són els criteris, no? Realment veus que la persona es relaxa perquè diu, a sobre és que, o sigui, la part més important és que jo no sóc així, saps? Si no tinc un problema, que em fa actuar d'aquesta forma. I tot el que m'estàs explicant d'aquests problemes, de com utilitzo el menjar com un amortiguador emocional, quan em sento trist, quan em sento malament, quan m'he tingut que passar la meva vida dissimulant que no m'importa tenir sobrepès, tot això és el que m'està portant a no poder-me dir que no al menjar. En el moment que vas ordenant una mica aquest puzzle desordenat i els dius que no té res a veure amb la força de voluntat, perquè alguns d'ells tenen força de voluntat per portar la seva feina endavant i per fer altres coses, sinó té que veure amb moltes altres coses que li han passat dintre de la seva història. La majoria venen d'històries de bullying a l'escola des de molt petits, hi ha petits traumes, hi ha moltes situacions que la persona ha viscut. Nosaltres, dintre dels programes que tenim, treballem molt amb nens, com després us explico, amb nens i amb adolescents amb problemes de sobrepès o d'obesitat. I també treballem molt amb adults. I l'experiència és quan veus amb els nens molt petits, no? Pues, tot el que està amb les vivències, tot el que els està afectant ja la seva autoestima, el no poder fer l'activitat al pati igual que la resta de companys, el sentiment d'inferioritat i tot el treball que pots fer si tens la sort que t'arriben amb 6-7 anys, veus tot el que estàs evitant d'aquest nen, del patiment d'aquest nen, si el tema ningú l'hagués detectat o l'haguessin deixat com que mira, és un nen que li agrada menjar i punt. Per tant, hi ha moltíssima feina a fer. Jo us posava també aquí els TANE, perquè molts dels quadres que ens arriben, cada vegada més també, a mesura que hi ha més prevenció i es detecten casos abans, ens venen molts quadres incomplerts, que no acaben de complir criteris, ni d'una anorèxia, ni d'una bulímia, perquè potser hi ha molta menys freqüència del símptoma, però que són molt importants. La realitat és que quan un s'ha fet una bona detecció temprana d'un problema d'aquest tipus i que té el conflicte que li ha passat tan proper, a vegades és molt fàcil fer un treball de separar el símptoma del que li està passant. En canvi, que la gran majoria ens venen quan el problema ja està més avançat. Sobretot amb la bulímia, que venen quan els han enganxat ja recurrentment vomitant i a vegades porten molts anys d'evolució. Bueno, dels casos aquests d'ortorexia i vigorexia, penso que has donat una explicació, que no hi ha massa cosa a dir. Simplement, també des de la nostra experiència, el problema amb els ortorexics, la gran majoria acaben amb una anorexia, perquè al final acaben baixant molt de pes i acaben tenint tota la sintomatologia igual que una anorexia. I les persones amb vigorexia costa molt que facin tractament. Els que nosaltres, la veritat, acabar un tractament d'una persona vigorèxica, l'experiència és que no m'ha acabat amb ningú. Vigorèxica, perquè normalment han de trencar amb tantes coses amb el seu grup social, amb els seus cossos, quan comencen a la normalitat es deformen moltíssim, a la llarga han de fer inclús operacions de cirurgia per posar una miqueta cada cosa en el seu lloc, perquè el muscle quasi ha sortit de la pell, no? Per tant, jo diria que és un dels col·lectius i dels trastorns que dintre dels gimnasos es tindria que fer algun tipus de tasca per poder anar posant límits a que no vagin primer creixent i després límits de quan veus que la persona ja s'està passant del que és el que seria sa i saludable de l'esport. L'experiència meva en prevenció amb els gimnasos, la veritat, no ha sigut molt bona, perquè la veritat és que la majoria tenen la sensació que si ho he fet dues o tres vegades només, que en el moment que els hi marquin això marxaran d'aquell gimnàs i s'aniran a un altre. Algo similar al que explicaves tu, no? La ruta dels pacients, si aquest dietista no em diu el que vull, me'n vaig a un altre. No? Pues amb els gimnasos encara s'ha de canviar bastant la mentalitat de que es troben a dintre molts trastorns alimentaris d'aquest tipus
i que no els acaben de tenir en compte, per por a perdre un client, que això és el més trist. Per tant, una mica explicar-vos, jo normalment l'experiència és d'unament venen aquesta primera visita i el que hem d'intentar és ajudar la família, a la parella, que acompanyi el nostre pacient i el pacient a entendre què li passa. Normalment ve ja molt matxacat perquè no come, perquè no sé què, perquè no sé quantes, perquè mira com està, i el que hem de fer és intentar sortir una mica del rotllo del menjar, del que seria fòbic, del que seria obsessiu, i poder fer que s'entengui que aquestes llums vermelles que ens està donant, aquestes senyals de fum que ens està donant la persona amb aquestes conductes amb el menjar, ens està parlant de tot el que li està passant. Per tant, moltes vegades és això, connectar amb aquest patiment del pacient i fer que la família entengui que la seva filla doncs no ha sigut, ha sigut molt, cronològicament ha sigut molt responsable, és molt eficaç amb els estudis, amb el que es proposa i ho fa tot molt bé, però resulta que a nivell emocional no ha crescut. És com que l'edat cronològica que té i el seu creixement emocional, degut a que no ha tingut frustracions, degut a que bueno, no ha pogut tampoc aprendre a expressar-los, davant de les frustracions no té recursos. I en aquests moments ha anat agafant uns recursos que són bastant perillosos, com seria aquest desordre amb el menjar. Llavors, bueno, a vegades aquesta la família els costa una miqueta d'entendre, però en canvi a la persona és com que la relaxa, perquè es dona compte que no està preparada per passar la següent etapa de vida, i més en el cas de l'anorèxia. Per això fan com una espècie de regressió en una etapa molt més infantil i alguns d'ells inclús t'especifiquen no, és que jo no vull créixer, és que és molt complicat. Són coses que ja no puc controlar, també són frases que a vegades comenten. No? Jo puc controlar el que trauré en un examen i encara a vegades no m'ho crec. No? Puc controlar una sèrie de coses, però jo no puc controlar la resposta d'aquest noi. Saps? Pues clar que no pots controlar-ho. O sigui, realment aquí està el treball principal de flexibilitat i d'adaptació i d'anar acceptant que no poden controlar-ho tot. Una vegada que veiem que sí que realment compleix tots aquests criteris, que sí que és un TCA i que no és a lo millor un quadre que inicia el TCA per un quadre depressiu, per un dol, llavors saps que hem d'anar per una altra banda perquè hi ha símptomes, com abans comentaves també, que queden una miqueta solapats o amb una malaltia, doncs a vegades després d'un procés de quimio la persona passa per un període molt inapatent, o sigui, poder fer aquest diagnòstic diferencial per tenir ben clar si és un TCA o no, i llavors passar un diagnòstic diferencial que el doctor Mengó us explicarà, i en aquest moment llavors veure si, quin tipus de programa i de tractament especialitzat tenint en compte molts dels aspectes del pacient. I si veiem que nosaltres des de llavors no el podem tractar, o bé perquè la persona a part del trastorn alimentari et ve amb alguna addicció afegida, o perquè veiem que ja doncs, que està en un índex de massa corporal o amb unes constants vitals molt, bueno, molt preocupants, llavors de seguida és tenir cura i derivar en un servei de 24 hores, en el nostre cas que no en tenim, o en un servei d'addiccions per després ja anirem a treballar el trastorn alimentari. Aspectes comuns, molts d'aquests ja els he parlat, però és això, intentar veure què ens està explicant, no? Quins aspectes subjacents són els que estan provocant el seu símptoma. El que ens trobem, la gran, és que la realitat és que la majoria de les coses que ens queden gravades amb el nostre inconscient i que és moltes vegades el que ha anat construint la nostra forma de ser, que és a vegades diferent de com som, té a veure amb els missatges que hem anat rebent des de molt petits. Principalment, i això és el que sempre costa, no? Jo ara com a mare també, que principalment dels 0 als 7 anys de vida. Per tant, hi ha moltes de les nostres pacients que des de molt petites han instal·lat pel que m'he sentit reconeguda, per als aspectes que m'he sentit vista de cara als altres, perquè un sempre vol agradar. A qui vols agradar? Principalment vols agradar primer als pares. No? Si veus que no et fan massa cas amb aquests aspectes que vols agradar-los, llavors potser fas el contrari perquè vols que et facin l'atenció, sigui com sigui, saps? Perquè si no reps l'atenció, la por que té un nen tan petit és que em puc morir, no? Tant sigui no només per l'alimentació, sinó per la necessitat d'afecte, de sentir-me estimat, de sentir-me important per algú i sentir-me protegit.
Per tant, hi ha alguns d'aquests aspectes que tenen a veure amb aquesta exigència, amb aquest perfeccionisme, que no vol dir tant que la persona és així, sinó s'ha construït una mica d'aquesta forma perquè ha anat rebent molts missatges de has de ser perfecte, no? En molts casos de pacients et dones compte que molts d'ells venen que el germà gran o el germà gran doncs ha sigut a lo millor més trasto i la família ha estat molt preocupada per aquest germà i llavors l'altre més petit, en aquest cas el nostre pacient, va construint amb el que va veient, fer tot el contrari, perquè crec que això és el que farà que la meva mare no estigui tot el dia de mal humor, tot el dia histèrica, i llavors en el moment que va rebent aquest tipus de carícies positives i aquests reforços, la persona es va construint una miqueta d'aquesta forma. Això és molt important i us ho explico d'aquesta manera perquè després quan parlem del tractament, tu em vas dient com vaig d'hora, perquè no tinc rellotge, quan parlem del tractament veurem una miqueta quina serà una bona resolució final del tractament, que serà poder trobar-nos amb la persona que és. I anar desfent una miqueta tot el que ha anat adquirint i que algunes d'aquestes coses no són pròpies d'ella. Per tant, tenim aquesta part, una persona que és exigent i perfeccionista i no és molt segura d'ell mateix, realment el perfeccionisme és una putada, parlant malament, perquè si una persona és exigent i perfeccionista i és insegura, que és el 75% de la població és insegur, som insegurs, què passa? Que estàs entre dos polos tan extrems, no? Jo a vegades a les meves pacients els dic és que si fossis elèctrica sortirien xispes, perquè estàs amb el pol positiu i amb el polo negatiu. Però com ets humana, doncs clar, doncs surt ansietat, irritabilitat, impulsivitat, obsessions, mal humor, no? I llavors, bueno, una miqueta, si us fixeu, el trastorn alimentari és una mica el reflexe d'això. O controlo i ho faig perfecte, però llavors haig de fer-ho prohibint-me tot el que m'agrada, algo que és difícil de poder-ho complir, o me'n vaig a l'altra banda també, llavors ja llenço la tovallola i pues, igual, i passo de tot i llavors és quan entro en l'altre quadre de bulímia. Què passa? Que a la llarga això va provocar una baixa autoestima, la persona té una baixa autoestima, no acaba de valorar-se per com és ni per qui és. Només es pensa que és valorada per el que mostra que és. Que fa les coses bé, que sempre ha fet aquestes coses bueno, molt perfectites. Després, el que sí que tenen també en comú, tant l'anorèxia com la bulímia, com els trastorns per afartament i tal i qual, serien la dificultat per expressar les emocions negatives, també. També és un missatge social que hem de ser forts, que no està bé plorar, que no està bé tenir por. I aquí us faig una referència que no fa gaire, vaig estar a una escola treballant amb uns alumnes de primer d'ESO i realment aquesta sessió em va tocar més del compte perquè vaig dir, mare meva, és una assignatura pendent molt gran aquesta encara. Estem en un canvi de paradigma amb aquest tema. I justament era parlàvem de les emocions i treballar amb les emocions amb aquests nens que tenien 11 o 12 anys. I me'n recordo que hi havia una que a la primera fila que va començar a plorar, no? I llavors bueno, li vam preguntar no, què et passa i tal. Diu, no, és que us haig d'explicar una cosa, no? Que aquesta setmana ens han dit que la meva àvia està molt malalta i que li han diagnosticat un problema d'Alzheimer i clar, hi porto tots els dies plorant sol a sota del meu coixí, al meu llit, perquè no em senti el meu pare. No? I llavors, clar, impactava el missatge i llavors li deies, bueno, però si és normal, lo normal és que si t'estimes molt la teva àvia i si tens molta por que li passi alguna cosa és que ploris. I deia, no, és que a mi em diuen que els nens no han de plorar, eh? Sí, que els nens no plores, que quan ploro el meu pare em diu que sóc un ploramiques, que sóc una nena. Saps? Una sensació que dius, és fort que encara a nivell cultural encara hi han aquests missatges per l'aire, cada vegada menys, però encara estan que van passant de generació en generació i que crec que té molt que veure una miqueta amb aquesta part que estàvem parlant. I sobretot amb les nostres pacients sí que tenen molta por de mostrar les seves parts més vulnerables, de mostrar més aquestes emocions. Què passa? Llavors, clar, te les quedes per tu i quan una es queda les emocions negatives molt de temps, això es va convertint en angoixa i si a sobre has de dissimular i fer davant dels altres, que és el que fan elles, que tot va bé, que no em passa res,
que sí que estic disposada sempre a ajudar a tothom, a donar consells a tothom, però el meu ja m'ho faig jo, tot per la por i per la vergonya del que pensaran els altres. Llavors aquí és on, aquest seria una miqueta la bola més gran de tota aquesta angoixa que no saben com desmuntar-se, no? I que seria part molt important després del tractament que aprenguin a tot el que necessiten aprendre, acceptar la seva vulnerabilitat, a demanar ajuda, bueno, tot això us ho explico més tard. I després la part aquesta seria el complaure, el ser fort i el complaure. Vaig a complaure, crec que la gent m'estimarà més si faig el que ells fan o el que volen. I què passa? Que la persona doncs, no acaba mostrant el que realment és i com és. En molts casos sabem que els trastorns alimentaris sempre hi ha molta relació, hi ha dificultats amb les relacions interpersonals, degut a les seves històries prèvies i sobretot degut a les projeccions d'històries familiars o de relacions familiars que tenen principalment amb la mare. Bueno, llavors algunes d'elles venen en petits períodes d'haver tingut molt bullying o rebuig pel seu pes i llavors, clar, estan en el moment que passa l'alimentació per elles, diuen ara ja no, mai més es tornaran a ficar a mi pel pes, llavors per això ho fan tan rígid. Bueno, ja no vull allargar-me més amb tota aquesta part, sinó simplement seria poder ajudar la persona a dir... com a desmuntar una miqueta tota aquesta idea antihumana, que dic jo, no? que la societat ens transmet. No? Com, o sigui, com la idea aquesta hem de ser perfectes, hem de fer-ho tot bé, hem de ser forts, hem de sobre poder amb tot, quasi, i si pots fer-ho tu sol, millor, sigues autosuficient. És com en contra de com és l'ésser humà, no? Justament som humans perquè som vulnerables, perquè no som perfectes, perquè tenim emocions, no? Si no seríem no sé, un altre tipus d'espècie, tenim emocions i necessitem de l'altre justament per compartir aquestes emocions, per poder-nos recolzar, per sentir que no estàs sol. I llavors seria una mica desmuntar, perquè si un quan està en un moment difícil no pots tenir algú en el qual pots desfogar-te, pots demanar ajuda, pots recolzar-te, que complicada seria la vida, no? Llavors tot això seria el que a la llarga hem d'aconseguir que els nostres pacients aprenguin perquè aquestes lliçons no les van aprendre en el seu dia. Per tant, el pla del tractament seria una mica des de la forma que des d'ABB ho fem d'una forma quan ja veiem que la persona... Entén tot això, en un primer moment treballem en un programa que no és tant teràpia de grup, sinó és treball individual en grup, que seria aquest programa de grup de valoració, en el qual dura poquet temps i és per treballar amb la família i amb el pacient, les famílies també treballem en grups de família, poder prendre la consciència de malaltia, que la persona veure lo instal·lat que està el símptoma, i això ens donarà la informació i la contenció que tenim a nivell familiar. Podem comptar amb la família o no tenim família o no podem comptar amb ningú. Això ens ajuda a perfilar quin serà el programa definitiu de tractament depenent de cada pacient i depenent de cada història personal que tenim al davant. Si veiem que o bé en casos més lleus o bé que no tenim aquest suport familiar com el que necessitaríem, llavors ens hem d'enfocar més a programes ambulatoris. Si són casos lleus, doncs llavors ens ajuda molt perquè bueno, intentes que facin una evolució força ràpida i amb els altres vas treballant una mica que la persona ha d'agafar per ella mateixa la seva responsabilitat. En el cas de que veiem que no, que el problema està molt instal·lat i que de forma ambulatòria no podem fer gaire cosa perquè el símptoma ha agafat massa força. I com sabeu, el que ens passa amb trastorns alimentaris és que si ja pots fer un molt bon treball psicològic, que si tenim símptoma, el treball fet se'n va o a la tassa del vàter o se'n va per no menjar. Realment serveix de molt poquet. Per això hi ha moltes vegades quan un pacient et ve i et diu «Mira, és que porto 10 anys de teràpia i continuo amb el símptoma», dius «És que clar, no podem separar les dues coses, s'ha de poder treballar des de les tres àmbits i per tant no, si el símptoma no es pot reduir, està clar que amb el treball psicològic només no farem res. Hem de poder treballar el símptoma al mateix temps que treballem
totes les obsessions i què hi ha darrere d'aquesta obsessió i on ens van portar les diferents capes dels trastorns, que el doctor també us ho explicarà molt bé. Quan veiem que això, que el símptoma marca, llavors és quan hem d'anar a un programa més d'hospital de dia. A l'hospital de dia necessitem algun suport extern, a vegades si pot ser sempre de la família i si no almenys d'alguns amics o de la parella, perquè la persona quan surt de l'hospital de dia pugui tenir un suport a fora on es puguin mantenir una sèrie de pautes i una sèrie de controls fins que la persona comença a separar tot el seu món emocional i vivencial del símptoma. En el moment que aquesta persona, en un primer moment, en el programa d'hospital de dia, ha de deixar els estudis o ha de deixar la feina, ha de deixar una mica tot, hem de treballar molt amb la família, molt amb ella durant 8 hores i molt amb el seu entorn més proper, amb els amics o amb la parella, depèn de l'edat, clar. Si són molt petites, amb els amics no els impliquem i si són més grans, llavors sí que és un factor molt important en l'entorn. Quan la persona ja ha après una miqueta, ha après a separar i a veure els factors mantenidors del seu trastorn i la família en un primer moment fa aquest treball psicoeducatiu, llavors ja anem veient quines dificultats ens anirem trobant amb aquesta família i ja anem treballant també amb ells de que tindran que fer també alguna cosa. Alguns d'ells han de fer teràpia, alguns altres han de fer teràpia individual, altres han de fer teràpia sistèmica familiar, quan realment veiem que hi ha alguns, el sistema familiar està o molt malalt o hi ha unes relacions en general mare i filla fusionals, simbiòtiques, no s'ha fet la ruptura, no s'ha fet la separació i aquests serien mals pronòstics de cara al nostre pacient. Perquè, o bé perquè la persona no, la mare o el pare no ens deixarà que aquesta persona arribi un moment a recuperi, perquè perd el sentit de la vida de la mare. Però això seria una altra sessió, després em podeu preguntar. Vale. Amb l'hospital de dia, quan ja la persona està molt millor, llavors redueix a 3 cops per setmana, reemprèn la seva vida educativa, laboral, però sí que es fa un seguiment molt de prop. Jo crec que això és molt important per donar per fer un bon tractament. Perquè llavors vas veient amb el seu dia a dia, al final quan, a l'hospital de dia quan estan allà 8 hores i tot molt controladet, al final és fàcil perquè no hi ha, tenen moltes coses, treballen de moltes maneres, però no hi ha risc. Què passa quan surten un altre cop a afrontar un altre cop els exàmens, la relació amb la gent, com em veuran, i aquí és on s'ha de fer un seguiment molt proper, un seguiment d'una psicoteràpia, llavors ja sí que molt més profunda, amb grup i amb individual, on pots anar treballant tots aquests aspectes que han anat sortint per poder ajudar la persona a anar fent aquest creixement d'aquests aspectes que van quedar fixats i que es van aturar el creixement natural. Per tant, amb el dia a dia, la persona sí que ha après a que mira, doncs avui a l'hora del pati no em menjaria l'entrepà perquè m'he sentit desplaçada. Però potser se'l menja o si no, quan arriba ens ho explica, però ja sap per què no vull menjar-me l'entrepà. Perquè em sento desplaçada a l'escola, perquè veig que totes fan pinya i jo ja m'he quedat a part i aquí ens dona el material per poder treballar perquè el pròxim dia pugui afrontar aquella situació amb uns altres recursos que els té, però s'ha de creure que els té. I a mesura que va afrontant les coses i va tenint la seva pròpia experiència diferent, ho va incorporant com un funcionament. Saps? És com que l'única forma, igual que és l'única manera que hem après tots, és a base de l'experiència. L'experiència quan està a l'hospital de dia és una experiència laboratori. Van provant les relacions amb els altres, els hi va molt bé, perquè és una forma de tornar un altre cop a reviure frustracions, i amb els grups ambulatoris igual. Però després s'ha de portar la pràctica fora, no? I llavors aquí seria el treball aquest tan important d'anar reduint hores de tractament a mesura que la persona va adquirint i potenciant els seus propis recursos personals. I llavors ja comença a sentir-se recolzada, que l'entenen, que no ha d'estar fent el teatre de la seva vida, que pot ser ella, saps? I que la gent no se'n va, que al revés, se pot sentir molt més recolzada i això és el que fa que la persona baixi apartant-se totalment del que és el trastorn alimentari i és la possibilitat de que no tingui recaigudes, si realment tot això ho ha anat incorporant. Molt diferent quan hi ha a vegades programes que es dediquen només a treballar tot el que és el símptoma, saps? Quan amb el trastorn alimentari el menjar és important,
perquè si no es moririen, saps? I però el més important del seu treball serà poder fer un treball amb les dues coses. En el moment que la persona es comença a estimar, comença a estimar el seu cos i comença a estimar la seva salut. Per tant, ja tinc ganes de cuidar-me. Bueno, en el cas de com treballem dintre del... Espera, vaig un moment a l'altre. Bueno, aquí us ho explicava una miqueta el que ja quasi us he explicat. El treball principalment, des dels nostres enfoques, és treballar amb psicoteràpia, psicoteràpia individual, psicoteràpia de grup. Tot el que és la teràpia de grup amb aquests trastorns funciona molt bé, sempre que sigui una teràpia portada per un professional i que puguis utilitzar tot el que es dona allà dintre de les relacions interpersonals per poder fer cadascú el seu treball personal. Molt de treball amb la família i amb l'entorn social, sempre que som més adultes ens ajuda molt poder que els amics s'entenguin, perquè normalment els amics no entenen. Igual, a vegades també, i els germans també són molt importants per entendre, perquè no copien un model, ja que de cop i volta la filla ha adquirit una tensió dintre de la família, llavors hem de protegir també amb els germans que entenguin una mica què els està passant, depèn de l'edat també. Però el social és molt important, perquè els amics normalment no han entès mai què li ha passat a la seva amiga, que de cop i volta apareixia, de cop i volta sempre estava donant excuses o mentides, després era la persona que més l'ajudava. Per tant, explicar una miqueta que aquestes interrupcions del contacte ajuden a que els amics, en comptes de tancar-los la porta, saps, donin una altra oportunitat i entenguin el que li està passant a la seva amiga, i això és un factor de protecció molt important. No perdre tot el que he tingut fins ara. Les tècniques que fem servir una mica de tot. Fem servir des de arteteràpia, o sigui, a vegades amb persones que estan molt tancades a nivell emocional, les tècniques com aquestes, arteteràpia, la musicoteràpia, el teatre, l'expressió corporal, ajuda a treballar amb la persona i no surten tant les defenses. I després tallers específics des de sexualitat o des de tallers d'habilitats socials, d'assertivitat. I després, el que us deia abans de la família, espera, o del... Ai, un moment, que m'he humiliat. Volia ensenyar-vos una mica el nostre model de teràpia. Crec que ja estic una mica mora, no? Treballem, jo crec que amb aquesta línia a mi m'agradaria que pogués, que ja anem ampliant una mica el no centrar-nos només. Cada corrent de la psicologia ens aporta coses molt interessants, jo crec que totes són molt vàlides, totes, no descartaria ni una, però el que hem d'intentar és, com amb tot, és anar juntant i anar agafant des d'una psicoteràpia integrativa el que ens va bé per cada moment, per al moment que està passant el pacient. Per tant, si anem escollint d'una miqueta el que us posava aquí, no? Depèn de la persona, depèn de la seva història, en un primer moment està clar que hem de fer servir tècniques cognitives conductuals perquè la persona ha d'anar trencant la idea, l'obsessió, el pensament de la seva conducta, perquè necessitem que aprengui a menjar i que pugui adquirir uns hàbits d'alimentació normal, perquè si no, no podem treballar amb el seu cap, perquè no registra res i per als riscos que pot ser per la seva salut. Per una altra banda, a mesura que va avançant amb el tractament, veus persones que necessites utilitzar tècniques de tot tipus, de la gestal per treballar un tema més, a lo millor emocional, que està encallat. Des de nosaltres, a mi em va molt bé l'anàlisi transaccional també per entendre la part de la comprensió de la persona, no? De com un es va construint. Es va construint des d'aquestes referències que us explicava abans, no? Per tant, a vegades ajuda molt a entendre com es construeix el nen, l'adult i el pare amb totes les percepcions i missatges que tenim i que provoquen un diàleg intern molt heavy, no? I com diu el Verne, no sé si coneixeu una mica el treball transaccional, però una mica el missatge del Verne era que tots nacem els príncipes i princeses, però que nostres pares o les persones de referència que hemos tenido con las mejores intenciones nos han convertido en sapos y ranas. I que, bueno, i que després, algunos con muchas habilidades han podido ir sacándose la piel de rana ellos solitos, y otros muchos
Pues gracias a la terapia o a la psicoterapia han tenido que ir sacándose esas capas para volverse a reencontrar con quién soy, cómo soy, ¿no? Y poder quedarme con lo que realmente me ha valido de los valores familiares o de los valores que he recibido y poder devolver a nuestros progenitores o a nuestros, los que no son míos, que son suyos, ¿no? Entonces, creo que es muy interesante entenderlo así, ¿no? Porque, bueno, porque a la larga, en el fondo, pues es el fondo de la cuestión. También desde todo el trabajo corporal, ¿eh? Sería todo el trabajo desde lo sensoriomotor, desde todo lo que tiene que ver para trabajar la imagen corporal, la conexión de las sensaciones, qué nos está diciendo las sensaciones corporales. En casos que ha habido trauma o algunos traumas específicos, también a mí me funciona bien el MDR. Y bueno, y después en casos puntuales, cuando ves que a nivel familiar utilizamos las constelaciones familiares y la terapia sistémica. A nivel un poco así, bastante rápido, eso es lo que os quería transmitir un poco de la forma como desde mi experiencia yo comprendo los trastornos alimentarios y un poco lo que nosotros hacemos desde nuestra entidad. Os explico un poquito que aparte, después de tantos años estando en la clínica y hace años que pues, estamos como muy sensibilizados de poder hacer temas sociales, es difícil hacer temas sociales, es muy difícil cuando uno de los factores que causa este trastorno tiene que ver con un factor social que predispone. La sociedad no la podemos cambiar, los cambios tenemos que hacerlos de uno en uno y con los entornos más cercanos que tengamos, pero nos dedicamos mucho a trabajar con profesores, con padres, asociaciones de padres, con profesores, pues bueno, haciendo formaciones para que sepan, bueno, los que están más sensibilizados, cómo ayudar a los alumnos a trabajar los factores protectores, cómo detectar a tiempo un trastorno alimentario, porque entonces es mucho más fácil la recuperación. Y sobre todo que estén más sensibilizados sobre cómo actuar en estos casos. Cuando se encuentran con un trastorno alimentario en clase, pues no hacer que sea el centro del mundo, porque eso tampoco les ayuda y puede hacer que alguno más se vaya mimetizando con eso. Entonces se hace una tarea en el ámbito social, muy interesante, tanto aquí como en el sur, y también trabajamos desde la parte de dar un servicio a todos los psicopedagogos, padres y profesionales para casos de dudas que puedan tener. Y desde la fundación, bueno, la visión de la persona, lo que protege a la persona para nosotros sería estos puntos, ¿no? Qué es lo que te hace que te puedas prevenir de un trastorno alimentario o de cualquier otra, hay qualsevol altra addicció, no sé, me queda tan mal verne y qualsevol altra addicció. Y llavors seria pues això, l'autoestima la construïm, les nostres fills la construïm des de molt petits i sobretot les persones que tens al voltant són les que t'ajuden a construir la teva autoestima, l'alimentació adequada i l'esport. Expressió de les emocions, que seria aquest punt tan important de com ara inclús les neurociències estan veient la quantitat de malalties que darrere tenen que veure amb no tenir una bona expressió de les emocions, malalties molt greus com el càncer, l'assertivitat, la família i per tant els valors que hi ha dintre del nucli familiar, perquè moltes vegades ens trobem que dintre del nucli familiar hi ha valors que estan promocionant aquest aspecte de, bueno, i llavors també són aspectes que hem de tenir molt en compte. I amb els joves el que els va molt bé és treballar el seu esperit crític, que siguin crítics davant de tot el que es troben, sobretot a nivell publicitari, que es donin compte que tot està retocat, que de top models hi ha 6, la resta, doncs bueno, doncs la resta o passen per un calvari com aquest per poder treballar de models o realment o estan retocades perquè tot està retocat, el retoc és el Photoshop, tot això els ajuda moltíssim, no? De veure que els seus ídols també tenen un mal dia, també fan mala cara, també... O sigui, poder treballar una miqueta aquesta idea. Després, bueno, tampoc tenim massa temps ara, això no entrarem. El que sí que us volia presentar, que no sé on ho tinc, aquí, seria des de fa bastant temps, i tenim la sort que està aquí la Susana amb nosaltres, es va crear una mica, a mesura que va passar tot el tema aquest de les xarxes socials, que cada vegada hi havia més pàgines pro Anna i pro Mia,
que potenciaven i que veies cada vegada més casos de noies que venien i que et deien, no, no, dic, i aquests talls? No, això m'ho ha dit la meva amiga de la red, que abans d'anar a la nevera millor que em talli. Llavors, realment és, bueno, és molt dur i vam pensar, bueno, hem de fer alguna cosa. I llavors vam aprofitant que normalment les persones que s'han anat recuperant amb nosaltres són persones com molt predisposades, normalment fan aquestes accions de prevenció terciària, no totes, però algunes sí, de poder dir, bueno, la meva experiència, la meva autobiografia pot servir per poder ajudar moltes persones que en un moment donat estiguin perdudes, i en aquest cas perdudes per la red, perquè s'entengui que el trastorn alimentari no és una forma de vida, no és... És una malaltia molt greu i, per tant, des de les històries de les bloggers d'Un espejo mil ventanas, realment, bueno, arriba moltíssim. Hi ha dies que tenen 5.000 visites, o sigui, és impressionant, de tots els països de llengua hispana. I arriba, hi ha alguns pares també que han col·laborat, i arriba sobretot perquè s'entén molt tota aquesta part que hi ha darrere, que jo us he explicat una miqueta avui, no? D'aquest patiment que hi ha darrere de la persona, no parlen quasi gaire del símptoma per no potenciar res, però sí la majoria de les persones que entren dintre dels blogs s'entenen molt identificades amb el que elles estan explicant i d'això que hagi tingut tant d'auge. No? I amb això acabem. Jo acabo explicant una mica per què vam posar aquest nom. Jo superviso aquests blogs i la Fundació, bueno, és la que recolza que això pugui mantenir-se, però supervisem sobretot si entra una persona que no ha estat tractada en algun dels nostres programes, demanem, treballem amb l'equip que l'han tractat, en quin moment està, si és un bon moment per escriure un blog, si ja ha sortit de la part més simptomàtica, si realment està preparada, pot ser beneficiós per ella i pot ser beneficiós per donar a conèixer la seva història. Si és així, pot entrar a formar el blog. O sigui, una política una miqueta estricta, perquè bueno, al principi sobretot es van intentar colar moltíssimes proanes i promies i per tant vam ser com molt rígids a l'hora d'admissió dels bloggers. Es diu Un espejo mil ventanas, i ara si acabo i fem un bric, perquè és perquè elles deien que quan un està malalt estàs envoltant de miralls i amb els miralls l'únic que veus són defectes, no t'agrades en cap i et vas mirant pel reflex, a tot arreu el que mires són defectes. I a mesura que vas endinsant amb la malaltia, vas tancant finestres. Vas tancant finestres de la salut, de la família, de les teves il·lusions, dels projectes, de les relacions. I en canvi, quan et vas recuperant o quan ja et recuperes, per fi et quedes vas obrint les finestres un altre cop, d'una altra manera, no has d'actuar, pots ser tu, és autèntic, has recuperat la teva autenticitat, la teva espontaneïtat, i pots entrar en relacions d'intimitat, per tant vas obrint finestres d'una forma molt més sana o sana i al final et quedes amb un mirall amb el qual t'acceptes. Per tant, em va semblar, és una mica, jo sempre dic que és molt difícil de trobar, no sé com ho troba la gent, però realment és molt significatiu dintre dels trastorns alimentaris. Bueno, anem a començar la segona part amb la intervenció del doctor Mangou i tal com us he dit, després la Tina i la Susana, que han viscut elles mateixes algun tipus dels problemes que ens han presentat a la primera part, doncs ens faran compartiran la seva experiència amb nosaltres i esperem que quedi una estoneta pel debat perquè pugueu fer les preguntes que us hagin anat sorgint. Vinga, doncs, comencem el doctor Mangou. Bueno, molt bon dia, gràcies per convidar-me i per poder parlar. Bueno, jo la meva idea és parlar una mica del concepte de tractament eficaç i el que em demanaven també parlar dintre del treball interdisciplinar una mica el paper del psiquiatre. Pues, bueno, jo com psiquiatre, perquè és per això estic. No? Sí que us passo tota aquesta comunicació, us la penjarem, la donarem a la web perquè la podeu veure, o sigui que la tindreu. Això és essencial, tot psicòleg o gent que ens dediquem a aquest tema. Aquesta és la guia de clínica de trastorns de la conducta alimentària. Està feta per la Generalitat i editada pel Ministeri i és informació contrastada i és molt vàlida. Jo recomano que
es pot baixar d'internet, si poseu això a internet es pot baixar, també està en català, i pels psicòlegs hi ha guies terapèutiques de quasi totes les malalties psiquiàtriques, amb la qual és una eina molt potent, no? També com bibliografia que us pot interessar, hi ha un text que és una mica vell, perquè té 9 anys, que és aquest, el llibre del Rojo, que és l'anorexia nerviosa, però que és un compendi que es va fer, que és molt, molt, molt vàlid i és una explicació actualitzada fa 10 anys, però que crec que val la pena tenir-ho. Si voleu un llibre de patologia alimentària compendi, que pot ser. I després hi ha dues revistes internacionals que són on es publica tot l'últim en patologia alimentària. Una és aquesta International Journal of Eating Disorders, que és més la versió americana, i la European Eating Disorders Review, que aquesta està editada per un psicòleg de l'Hospital de Bellvitge, el Fernando Fernández, i a nivell europeu és molt, molt potent. Jo us ho recomano, qui vulgui estar a l'última, aquí està tot. No? Hi ha una idea de consens amb el tractament, que això són idees, jo diria idees molt genèriques, si després voleu més en concret, perquè vull parlar poc perquè puguin parlar elles, i crec que és més, per vosaltres pot ser molt engrescador. No? D'entrada hi ha un consens que el pacient per anar endavant ha de tenir un pes mínim, per sota d'aquest pes mínim el cervell no funciona, amb la qual cosa si el cervell no funciona podem fer psicoteràpia, podem fer el que vulguem, però que el cervell no funciona. Hi ha una distorsió orgànica de la visió d'un mateix, amb la qual cosa podem fer una psicoteràpia brutalment interessant, que si no hi ha un pes mínim no funciona. No? La nostra experiència que encara que no funcioni amb aquest pes mínim, si tu vas fent treball psicològic, quan recuperen el pes, com que recuperen tot el que havien anat captant a la teràpia, encara que tenen un baix pes, però és molt important. L'altra part és que hem de tractar el pacient en la seva globalitat, no? Com a individu, amb els factors psicològics, biològics, i també el familiar i el sistema amb el qual es belluga, això és essencial, perquè si no, si deixem alguna cosa, es cronifica. No? No podem veure com que és una persona que menja, o és una persona que pateix, o és una víctima de la família, o és un no sé què, sinó hi ha un conjunt de circumstàncies que són claves per entendre, amb la qual hem de fer un tractament integrador. Tot el que funciona així, funciona bé, si no, el psiquiatre, jo a la meva consulta que m'ha dit un pacient o faig un treball, si treballo sol és que no funciona. Val. I també com consens internacional, i això estem tots d'acord, hem de treballar en dues fases. Poden ser consecutives o poden ser a la vegada, però hi ha dues fases. Una és treballar l'estat físic i tots els hàbits d'ingesta, i a la vegada treballar el que és la modificació cognitiva o el treball psicològic. Si no treballem aquestes dues fases, fracassarem. Aconseguirem que el malalt surti del moment crític, jo que sé, està a punt de morir perquè està molt baix pes, recuperarà pes, però quan deixis d'actuar retornarà a tenir la conducta patològica. O un trastorn per atracons amb obesitat, quan tu tractis l'obesitat, si no has tractat el trasfons emocional, quan tingui un trasbals emocional tornarà a tenir la conducta repetitiva que abans explicava la Raquel, que és el símptoma. És com aquell món psicològic s'ha estructurat a manegar aquesta angoixa. Val? Bueno, idea clave, quina la base per a un tractament eficaç és un bon diagnòstic funcional. Si no sabem on estem, difícilment sabrem entendre el pacient i ajudar-lo a canviar. I això és una part que per mi és interessant. Això us ho passaré, perquè volíem fer fotocòpies però no teníem possibilitat. Hi ha un test molt tonto, bueno, molt tonto, no, té molta vis, molt simple. Té molta, aquí darrere hi ha molta investigació en poblacions molt grans, però fixeu-vos lo simple que és. No? Hi ha 5 preguntes. Això ho podeu treure, jo us ho donaré també, però ho podeu treure de la guia, això és tret a la versió espanyola de la guia aquesta que us he presentat, la vermella. No? Tinc la sensació... ¿Tiene la sensación de estar enfermo porque siente el estómago tan lleno que le resulta incómodo? Pregunta uno, ¿sí o no? ¿Está preocupado porque siente que tiene que controlar cuánto come? ¿Sí o no? ¿Ha perdido recientemente más de 6 kilos de peso en un periodo de 3 meses? ¿Sí o no? ¿Cree que está gordo o gorda aunque otros digan que está demasiado delgado o delgada? ¿Sí o no? ¿Y diría que la comida domina su vida? Val, amb aquestes 5 preguntes simples, si amb 2 puntues, si puntues 2 o més,
hi ha una possibilitat de tenir patologia d'un 60%, amb la qual cosa, amb 5 preguntes que podem fer, podem esbrinar si pot haver-hi. Després hem de fer més investigacions, però ja ens fa pensar que no és la preocupació que culturalment tenim tots d'estar més prims o de quan tenim avorriment mengem, és algo més. ¿Vale? Bueno, amb la qual cosa, per fer un diagnòstic funcional, el primer que hem de fer clarament és un estat fisiològic. ¿Val? I aquí hi ha una cosa que per mi és molt important, abans parlant de nutrició, els metges de família, això ho treballem molt quan fem prevenció, és el risc de les analítiques. No? Hi ha un perfil molt habitual d'una nena, un nen o una persona que ha perdut pes perquè està en un pensament estrany, que vol menys baixar de pes, es pot trobar millor, tot el que vulgueu, no menja bé, discussions amb els pares, està molt prima, va al pediatre i fan una analítica. Quan tu tens una persona amb baix pes i fas una analítica, habitualment és normal, amb el qual dius, no em passa res, i quan l'analítica està tocada inicialment, el que fa és que, perquè hi ha una destrucció proteica, hi ha un augment del colesterol. No? Clar, si tu vas al metge i tens la sensació de que estic gorda, encara que no ho estàs, i et surt que tens colesterol, dieta. No? Amb la qual cosa, aquesta nena que arriba pel pediatre, que està en la fase que deia la Raquel de que no tenen consciència de malaltia, barallant-se amb la mare diu, mi niña no me come, no? I després estan barallant, fan una analítica al metge per sortir de dubtes i té colesterol, la nena surt de la teràpia, surt de la sessió dient, ei, jo no torno a menjar, reduplico la dieta. No? Amb la qual cosa, hem d'anar amb molta cura i hem d'integrar biologia, psicologia i conducta. Això és molt important. No? Bueno, una altra part molt important del tractament per poder plantejar un diagnòstic serà els factors psicopatològics. I aquí els psicòlegs, no, i els psiquiatres, és quan fem el diagnòstic de com està aquest servei, aquest estat funcional d'aquesta persona i com està afectant. I mirarem, per fer un diagnòstic i com treballarem, diferents coses que és el que, d'alguna forma, quan fas un diagnòstic, vols veure. El primer que voldràs mirar és, d'alguna forma, el grau de contenció. O sigui, tota aquesta angoixa, tota aquesta conducta, tota aquesta dificultat que té, quan interfereix. Clar, si és una persona que és impossible menjar un plat d'espaguetis perquè té una distorsió del pensament tremenda, doncs, òbviament ja veus que tindràs que fer una intervenció terapèutica més potent. No? En cas d'aquest pensament distorsionat, doncs, una noia amb tractament a l'hospital de dia que té un plat d'espaguetis davant i diu, doctor Mangó, vostè es menjaria un plat d'agulles? Agulles d'aquestes de ferro? Dic, no. Dic, doncs per mi això és com agulles. No? I aquesta, una pacient amb bastanta distorsió de la cognició que deia que a l'hora de menjar la pasta li veia ulls. No? O sigui, el grau de distorsió pot ser aquest, amb la qual cosa, imagina't amb això, que és una alteració perceptiva. O sigui, no és que vegin, perquè el plat de la del costat ho vegin bé. Hem d'entendre el grau de distorsió cognitiva i això ens fa veure que és un trastorn psicològic. Un exemple, hi ha el concepte aquest que explicava la Raquel de la distorsió de l'esquema corporal, que quan més grasses estan, quan més pes pesen, més grasses es veuen, no sé com ho dic, ho enteneu, no? Hi ha una distorsió. I aquesta distorsió no és una distorsió cap a la seva imatge, no cap a la dels altres. Estan en un grup de teràpia i veuen a les companyes primes o no primes com són. En canvi, amb elles es veuen horribles. I això m'explicava una mare, que quan fem treball terapèutic, el pacient ha de menjar el que li posen. No? I estaven a casa amb la mare, li va posar el seu plat a la mà, d'arròs a la mare i a la filla, i la filla muntant un ciri, m'has posat molt més, m'estàs sabant, no sé què, i la mare no ho ha de fer, però va canviar el plat, així. No? Fent així el plat. No? I va dir, veus, m'has tornat a posar el més gran. O sigui, el plat que era menjar per ella el distorsionava. O sigui, aquí, quan ens enfrontem a aquest pensament, veus que va més enllà d'un pensament excessiu o d'una preocupació excessiva pel control del pes, sinó que hi ha un factor dominant que treu la llibertat, la capacitat de decisió, i és algo més que el no puedo. Soc incapaç, hi ha una distorsió.
També aquí treballarem el concepte de definir la cognició. Quanta més distorsió, menys capacitat tindrà la persona d'autoconduir-se i d'entendre les coses. Clar, si aquesta noia que distorsiona amb el seu plat de menjar, tu vius sola i l'has de dir, bueno, prepara't el menjar i posa't el menjar, segurament se'l posarà malament. El dia que està bé, s'ho posarà bé, però el dia que està frustrada o el dia que està nerviosa per lo que sigui, el distorsionarà. Val? O sigui que, amb la qual cosa ja han perdut, i quan porten una mica de temps, han perdut el concepte de menjar normal. Ens passa, per exemple, quan treballem amb persones amb trastorn per afartaments, amb o sense obesitat, que com han fet mil dietes des de l'adolescència, arriba un moment que igual alimenten bé a la família, però per elles són incapaces de saber quina és la meva quantitat. I com no mengen per gana, sinó mengen per ansietat o per tema emocional, no n'ha après, o sigui, el seu sistema de saciació no funciona. Dic, no sé si ja tinc prou, si no tinc prou, amb la qual cosa hem de fer una reeducació i en funció de com sigui la cognició tindrem que actuar més o menys. No? I també el factor de, si em dóna temps, parlaré de la comorbilitat. Si hi ha algun trastorn mental o un trastorn vital afegit, òbviament ens definirà com hem de treballar. Està clar que si hi ha una depressió molt intensa tindrem que treballar amb més treball psiquiàtric que si no tenim una depressió. Bueno. Un factor clau que sembla molt important en psicoteràpia i en teràpia psiquiàtrica, encara que parlem que és una malaltia que no tens llibertat perquè molts cops et domina, hem de treballar, entendre bé quina és la consciència de la malaltia i en aquest sentit la consciència operativa, perquè hi ha molt malalt que et diu que em vull curar, però després no ve les teràpies, o no fa el que li dius, o no pot. Diu, no, si jo quiero, però no. I de vegades veus un malalt que diu, jo vull engreixar perquè veig que estic molt prim, però després fa dieta, amb la qual és un quiero, però no quiero. No? En aquest sentit, i el psiquiatre, no? Com deien el doctor House, que els malalts s'enganyen, doncs el malalt psicològic o psiquiàtric enganya perquè s'enganya habitualment. No? Amb la qual hem de veure molt clarament la motivació. I aquí una idea tècnica important, que la motivació és vàlida si és eficient, si té moviment. No? O sigui, no val el no, jo va, em comprometo i surto a la teràpia macromotivat, amb uns compromisos molt clars. No, el que al terapeuta li interessa és la setmana passada què has fet. No? I això és una idea també molt important. Quan veiem que el pacient té motivació i és operatiu, quan més operatiu sigui el pacient, menys tindrà que ser el professional o el sistema terapèutic. I finalment el suport ambiental. Com veiem que hi ha una part de la persona que quiere però no quiere, o que vol però no pot, no? Necessitem molts cops un jo alternatiu, que sigui alguna persona de l'entorn, depenent del grau de capacitat d'autoconducció, necessitem un jo alternatiu més potent o menys potent. Tant que si és tan greu, doncs igual tenen que fer una hospitalització de 24 hores tot el dia ingressada amb un equip terapèutic que l'ajudi. Sí, veiem que és una persona que té més capacitat, té fisiològicament no està massa malament, psicològicament està amb símptoma, té criteris però no és molt greu, està motivada, molt motivada, doncs probablement ho pot fer sola. Però la que veiem que hi ha dificultat necessita un jo alternatiu que li pugui ajudar la parella, els pares, depenent de l'edat i les circumstàncies, hem de funcionar. Si hi ha molt bona motivació, de vegades un jo alternatiu petit, com pot ser una pacient, per exemple, que el seu jo alternatiu és la que dona el menjar, és professora d'escola, doncs la carregada del menjador dels nens li posa el menjar amb ella, és el recurs que ha trobat, no? I per la tarda amb el marit li posa el menjar. És un recurs que ha trobat en aquest moment per sortir del mundo subjetivo amb el qual menja malament. Bueno, amb això hi ha una part interessantíssima que jo crec que, i pels nutricionistes és molt important, i els que ens apropem a aquestes malalties, el diferenciar d'on ve el problema amb el menjar, perquè si no, la podem pifiar. No? I amb això jo soc molt estricte i crec que és important. Primer, hi ha una nutrició inadequada que té a veure amb problemes culturals. A la nostra societat mengem més del que consumim, però no és un trastorn de la conducta alimentària. Si voleu, és un trastorn de la vida alimentària. No? I quan uns de nosaltres, quan tenim un examen, tenim gana i altres no tenen gana. Quan un s'avorreix, menja de més. I això és un problema, és un,
però no és un trastorn mental, és, o si no, som una societat molt malalta, no? Però bueno. Hi ha altres malalties que tenen que veure amb problemes orgànics. Per exemple, hi ha una obesitat. Jo vaig veure un pacient que l'havien operat d'un tumor cerebral amb radioteràpia i van tocar el centre hipotalàmic de la sacietat. Doncs tenia uns afartaments brutals de menjar, mai parava, i era una persona que en tots els àmbits era una persona estupenda, era un professor de filosofia, però bueno, li van operar això i va engreixar moltíssim. Òbviament ja veus que les mesures, la seva relació, la conducta amb el menjar, no és una conducta psicològica. Val? Seria com una persona amb Alzheimer, no se'n recorda perquè el cervell no se'n recorda, no perquè tingui un bloqueo emocional. No? L'altra part, hi ha un factor genètic, no? Hi ha biologies, hi ha tipologies corporals que són així, no? I la normalitat ve marcada per tipologies corporals, amb la qual cosa els Armengou, que som grans, no podrem mai ser molt prims, perquè tota la família som grans, no? I en canvi, hi ha altres tipologies que són leptosomàtics, no? La dona mediterrània com ètnia, bueno, com tribu, no sé com dir-ho, no? Tenim un model que és diferent al prototip anglosaxó. Som diferents, i si ara la moda és el prototip anglosaxó, genèticament les nostres models no quadraran. I ara igual estan més de moda unes, i fa molts anys, abans parlàvem amb ella de les bailarines, doncs fa molts anys no era el perfil, no?, de cisne, no?, sinó era el perfil, doncs, més de gent més voluptuosa. No? I finalment, lo nostre. El que ens dediquem aquí, que és el trastorn de la conducta alimentària, és a dir, que a través del menjar, ja sigui amb excés, amb defecte, és un mitjancer emocional. Val? I això és molt important entendre, que és el concepte del símptoma. El joc amb el menjar és la conseqüència de com tot s'ha estructurat per resoldre un conflicte. Siguem molt burdo, seria com una espinilla. Val? Una espinilla que és un punt negre, no? L'espinilla no és res, l'espinilla és l'acúmul de detritus i de mort celular que té a veure amb la lluita que fa el cos per treure una infecció. Això és una espinilla. Clar, com tractes l'espinilla? Treus el clavo i s'arregla sola. No? Pues no és exactament el mateix, però una mica aquesta idea. O sigui, la nostra conducta, el trastorn de la conducta alimentària, la conducta és el símptoma, és la forma d'expressar, no és el problema. Val? Encara que sí que és cert que és un símptoma que pot matar. De fet, és a nivell psiquiàtric l'única malaltia psiquiàtrica que per la pròpia psicopatologia pot matar. D'acord? Per exemple, la depressió. La depressió pot morir, hi ha un 10% de mortalitat per suïcidi, però és una complicació de la depressió. Amb la bulímia hi ha mortalitat perquè, com complicació, perquè hi ha suïcidis o hi ha parades cardíaques, i amb l'anorèxia, per deixar de menjar, poden morir. Amb la qual cosa, és cert que el símptoma no és la base del tracte de la malaltia, però el símptoma l'han d'atendre. I una praxis que a vegades és de risc és fer una psicoteràpia durant temps, sense modificar les conductes. Hem d'arribar als dos cantons. I el mateix, només modificar les conductes i no tractar el símptoma no funciona. No? Bueno, com diagnòstic diferencial, vaig una mica ràpid amb això, però hem de poder entendre aquella persona a nivell psiquiàtric per què té aquell símptoma. I principalment hi ha tres grans tipus de símptomes. Amb el menjar amb excés, que abans ho parlava, sortia amb la classificació, menjar amb excés, menjar amb defecte o problemes amb l'autoimatge. Val? Aquests serien. Clar, podem estar dintre de trastorns depressius, val? Els clínics, la diferenciació està amb el desig, amb la decisió de perdre pes. Una persona amb un trastorn depressiu està tan desanimada que ni menja. Val? En canvi, un trastorn de la conducta alimentària no menja i es pot deprimir. Val? Això és una idea important. O un trastorn psicòtic. Nosaltres vam ingressar a l'hospital de dia una noia amb una anorèxia i fèiem una tasca terapèutica, és que era escriure una carta a algú per explicar la teva malaltia, com forma d'entendre el que et passava. Doncs aquesta noia li va escriure a Déu. No? Però no, però diu, bueno, és una forma d'explicar. Però quan van acabar d'escriure això, va començar a parlar amb Déu.
però no parlar amb Déu en el sentit transcendent, sinó amb el sentit delirant. Era tota una ideació delirant, mística, que també tenia anorèxia i no menjava perquè Déu li prohibia menjar. Ja veus que van fer el tractament de la part de nutrició i tractament psiquiàtric per la esquizofrènia, una esquizofrènia amb conducta anorèxica, no? Hi ha una altra, que és la més freqüent a la clínica general, veiem, que serien els trastorns de la conducta alimentària, que són símptomes. Quan una persona té molta ansietat, pot tenir símptomes, algun atracón, algun vòmit. Hi ha gent, per exemple, que quan té molta angoixa vomita, no s'ho provoca, però bueno, doncs podrien ser símptomes, però veiem que hi ha tot un context d'adaptació i els símptomes durant una època curta. Quan això es manté durant temps, acaba consolidant-se amb un trastorn i ja dona igual a l'origen, no? Igual va ser un origen per una violació, per un ensurt, però després ja agafa l'autonomia. Encara igual ha resolt el tema inicial, però ja té una rutina, no? Els trastorns orgànics, el que dèiem d'un tumor cerebral que ho pot provocar, no? I una altra part és els trastorns de la personalitat. Hi ha trastorns de la personalitat que la seva forma d'expressió és a través de conductes amb el menjar. Per exemple, el trastorn límit de la personalitat amb molta freqüència té atracons. Val? Què és primer o què és després? No? La nostra experiència és que molts cops els recursos terapèutics pels trastorns de la conducta alimentària et poden servir per molts dels aspectes dels trastorns de la personalitat. Bueno, i la intervenció, no? La imatge aquesta que posava la Raquel, he posat molt aquest cercle, no? Perquè el clínic ha d'entendre que el trastorn de la conducta alimentària dona voltes, pot donar voltes. Habitualment va des de la restricció cap a l'ansietat, no? I a l'atracón, però també pot passar a la inversa. De vegades un terapeuta o un psiquiatre comença a tractar sense mirar tota la globalitat, igual un símptoma d'ansietat amb el menjar, amb un topiramat o una medicació que treu la impulsivitat, treus els atracons, però manté la concepció restrictiva i es torna anorèxica. I això a tots els clients que ens ha passat. Ai, està molt millor, ja no té atracons. Bueno, ja menja poc, menja poc, menja poc. I ei, què passa, no? D'alguna forma és algo que hem de tenir en compte i també la família ha d'entendre. Per exemple, nosaltres com a estratègia terapèutica, en general, amb els subs de teràpia, no diferenciem per símptoma, si sigui restrictiva o compulsiva. No? Sí que enfocarem per la persona, perquè no és el mateix una persona, una conducta que una altra, però mai diferenciem perquè sabem que una conducta restrictiva pot passar compulsiva fàcilment. No? I hem de fer prevenció de les dos cantons, ni exceso ni defectos en medio. No? Val? I posem aquí els TACANE, els trastorns no especificats com els més habituals. Bueno, vull transmetre aquesta idea, això és una forma que tenim d'explicar, i l'estem intentant escriure, però és molt difícil d'escriure, als clínics ens és molt difícil, perquè ens agrada veure pacients i posar-nos a escriure és molt difícil, que és una visió que li diem estratiforme, que ens serveix molt bé per entendre com funciona l'existència d'una persona que està enganxada vitalment a un trastorn de la conducta alimentària. Hi ha una capa externa que podem dir a nivell existencial que són els símptomes. Val? Els símptomes serien la forma d'expressar un patiment de dintre que no surt bé. No, no sé, m'anega l'angoixa, quan hi ha un moment d'emoció que em desbordo, que em sento molt insegur, i quan... I és molt curiós, o sigui, per exemple, amb el pool de pacients de l'hospital de dia o d'un programa ambulatori, quan hi ha exàmens, apareixen més els símptomes. O sigui, alguna noia et pot dir, o algun noi et pot dir que em veig molt gordo. Dic, i per què? Dic, no ho sé. Dic, i demà té un examen. No? Quan ja està millor, entén. Em veig més gordo. Sé que no estic més gordo perquè jo no estava més gordo, però veig, tinc un examen i estic molt nerviós. Ja he après a entendre la funció del símptoma. Val? Amb la qual cosa, a tots els nostres pacients, el símptoma els serveix per a algo. En psicologia li diem el guany secundari. D'alguna forma, hi ha una teoria molt interessant que la podeu trobar perquè està publicada, que és la teoria de l'escape, que a nivell existencial s'entén. Si jo, per exemple, sóc una persona que em costa estar a la vida i sento que no sóc molt intel·ligent i que no sé què, doncs clar, si en comptes de tenir que barallar-me en l'existència, em barallo amb el menjar, és més fàcil.
No? És més fàcil dir que estic gordo, no sé què, no sé quantos, tal, que dir, ostres, no sóc intel·ligent, tinc que estudiar més, tinc que no sé què, tinc que acceptar la realitat. Pues, la teoria de l'escape a nivell psicològic és molt potent, perquè hi ha una part interna que tranquil·litza la frustració. I la frustració és una energia interna molt potent. Val? Però què fa que nosaltres, quan tenim un pacient, quan té tensió, es vegi gordo o tingui un atracón o tal? Perquè hi ha, per sota, diguéssim, una xarxa d'estil cognitiu, amb dues funcions, amb creències i amb estil cognitiu, que li fa no digerir bé els pensaments i les emocions. No? Un molt clàssic, per exemple, és el pensament que es diu vicariant, todo o nada. Val? Clar, jo és que, com no trec un 10, doncs no em presento. No? O com jo no sóc capaç de ser la popular de classe, doncs sóc friqui, no? I m'aïllo. Per exemple, hi ha pacients que arriben a la carrera i els queda una assignatura. Igual hi ha un pacient que era molt complexa, que li faltava història de la infermeria per acabar la carrera i estar 3 anys, que era una forma de dir, clar, si acabo la carrera tinc que ser infermeria i enfrontar-me a la vida. Pues, va derivar. Quan va millorar de l'anorèxia, ja estava millor, el primer que va fer és matricular-se a l'assignatura, perquè era un tap vital, tot o nada. No? Amb això també inferències arbitràries, no? Els altres són fantàstics, jo sóc el pitjor. Val? Lo normal de la salut mental, que és a dir, quan tens un examen, dius, he aprovat i m'han suspès, no? Amb l'estructura patològica és al revés. M'han aprovat, he suspès. No? Pues, aquesta falta de resiliència, amb la qual totes les emocions negatives i totes viu com a amenaça. Val? Però per sota d'aquest, diguéssim, xarxa d'interpretació de l'existència, hi ha un estat emocional, val? Amb el qual totes les emocions es viuen amb por, es viuen amb que em desregularé, es viu amb una tensió i una por a afrontar els conflictes que em bloquegen. No? Com no sé com manegar aquesta angoixa vital o aquestes situacions de tensió del dia a dia, no? Que si estic amb un noviete i de sobte sembla que no està tant per mi, em deixarà tal. Aquesta angoixa, com no la sé canalitzar, apareix el pensament de tot o res i apareix el símptoma, doncs me deja perquè soy gorda. Què té a veure que et deixi? Que igual et deixa perquè ha trobat o perquè no sé el que sigui, però tu fas aquesta associació, amb la qual vas tota l'estona, aquest cercle es va consolidant i es va fent com una crosta que no pot sortir. I per sota, que és la part més interessant, hi ha tot un cúmul de valors i de vivències profundes que tenen que veure amb l'apego, té que veure amb moltes més coses, que, i amb com ha anat creant la seva realitat en funció de l'experiència, que és el que fa que el pacient, quan està consolidat, diu que soc anorèxic, no que tinc anorèxia. Val? Ho viuen vivencialment com algo que és una forma de ser. Amb l'anorèxia, com és molt disruptiva i tal, però també ens passa, per exemple, en el trastorn per atracons, de dir, soy gordo. No? Habitualment soy gordo de mierda, o sigui, no és en aquest sentit i tal. I dius, pot ser gordo, però ets una mare fantàstica, ets un pare fantàstic, ets un treballador tal, tal. O sigui, d'alguna forma, clar, fixeu-vos, dius, màgicament el tractament òptim seria, bum, canviem el món vivencial, però això no podem. Com? Canviant les conductes, treballant les cognicions, ajudant a modular les emocions, la persona pot dissoldre i sortir aquest nen interior, que és més sa, que és el que deia abans una mica la Raquel, que és el que manega més per la vida. No? Jo d'Albert no sé molt, però la frase és maca. No? En aquest sentit, bueno, que torni a sortir el príncipe i la princesa, o almenys si no el príncipe i la princesa, pues el, no sé, la personilla que per ahí, que té dret a viure, a ser estimat i a desenvolupar-se. No? Val. El treball. Tòpic, però clave. Interdisciplinari. No? I transdisciplinari, que és més profund. O sigui, cada professional ha d'aportar la seva riquesa. I no es tracta de que el nutricionista faci de psicòleg, el psicòleg de psiquiatre, que no pot medicar, però quasi, no? El pare faci de terapeuta, no. O sigui, cadascú ha de ser des de la seva identitat, no? Això és com un pare, que jo soy amigo de mis hijos, quina llàstima, no? Perd un pare, amics és fàcil d'aconseguir, no?
d'alguna forma treballem per aquí. Cadascú pugui aportar, i jo com psiquiatre, per molt que tinc formació psicològica, tinc un tarannà que un psicòleg, encara que tingui formació psicofarmacològica, no podrà fer. Vale? Tenir en compte molta cronicitat, molt baixa consciència de malaltia, molta resistència al canvi i molts cops la interferència amb la família. I aquí, bueno, la Raquel ha parlat una mica, la família és una eina clave, tant pel començament com per la sortida de la malaltia, molts cops al començament perquè som éssers socials i que per a bé o per a malament, jo crec que per bé, creixem una família i quan més funcional sigui, més ben, anem assolint les coses. No? Però molts cops la família pot actuar com a factor de manteniment i sempre funciona com, element d'allò alternatiu per sortir de la patologia. Bueno, 10 minuts. Val, evolució del tractament. M'ho plantejava una mica, fem el seguiment de, com funcionaria un tractament. No aniré a la part tècnica, que això, si després voleu parlar, però crec que no és transcendent, això ho podeu trobar a molts llocs, no? Però sí que seran, els, diferents passos que amb l'acompanyament d'aquesta persona hem de poder fer. Val? Val? I són aquests. Primer, consciència del problema, què em passa, què li passa. La segona, provocar el canvi. Si no hi ha canvi, no hi ha teràpia. No? Per, escoltar, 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 molt bé, però per això ho pot fer un barman o pot fer una bona amiga. No? El terapeuta ha d'ajudar a provocar canvi. Si no hi ha canvi, no hi ha teràpia. Aquest canvi, si no es consolida, és la recaiguda. I finalment, l'autonomia. I plantejo l'autonomia com a eina de, amb el sentit d'un lloc existencial acceptable. L'autonomia seria la salut, amb el sentit psicològic del terme. No? Val, i fixeu-vos que, el recorregut emocional i existencial que ha de ser el pacient és molt fumut, és molt exigent. Primer ha d'agafar consciència, ha de pensar. I poseu-vos amb la pell, igual ja s'ho explicarà molt millor que jo, no? Però que jo arribo un moment a l'adolescència que em trobo amb molta por, començo a fer restricció, a controlar, intento controlar la vida, faig una dieta, tinc gana, però ho estic controlant perquè tinc que estar estupenda, no sé què, no sé quantos, aguanto, això ho faig quasi professional, professional del tot, és la meva identitat tot el dia, inclús si tinc una web, però ara, però a mi, o sigui, és la meva existència, és controlar el cos i el menjar, el cos et diu vull menjar i tu li dius no, perquè hi ha un valor superior, que és que tinc que estar prima o tinc que sentir que controlo, no és només el deixar d'estar prima, i arriba un moment que arriba un professional o algú que et diu això és un problema, això no és una virtut, això no és un èxit, és un fracàs. Clar, això et trenca. Entendre això, amb la qual per això veus tanta resistència, molts cops al primer moment del pacient i a la família acceptar. El pacient dic, ostres, 15 anys fent dieta o 10 anys fent dieta i tal, i per què? I els pares dient, què he fet malament? I aquí està el gran error. Les coses passen, no? El que hem de plantejar és què puc fer millor, no? Què he fet malament. No? En part sí, però no la culpa, sinó els mecanismes. Iniciem un tractament, el qual reconeix que alguna cosa em passa, i al primer moment aquesta persona que tenia el control amb l'anorèxia perquè tenia tot controlat i amb la bulímia perquè ho tenia tot amagat, ha de cedir el control a un extern, que pot ser un equip terapèutic, pot ser un terapeuta, pot ser unes pautes que li donin seguretat, pot ser algo, però ja el seu jo autònom era una trampa. No? Clar, tu, amb tot el que t'ha costat, i el voluntariós que ets, i l'oxigen que ets, i el perfecte que ets, això és un moment molt complex. Però dius, sí, home, no? Amb el que m'ha costat. I és un moment que has de confiar molt, i per això hem de, els terapeutes i, i els familiars, acompanyar molt. Per això a nosaltres ens és molt, molt útil el que deia la Raquel de la teràpia de grup. Perquè, clar, jo sóc psiquiatre, i dic al pacient alguna cosa, dirà, clar, tu per què ets psiquiatre? En canvi, si això ho diu un pacient que porta més temps, jo us puc parlar de clínica, quan jo us expliqui el seu, l'altre és teòric, esto cuela, no? Pues a la teràpia de grup té aquesta gràcia, que són d'alguna forma persones, les veus properes, que no són tendencioses com un professional, que, perquè el professional al principi és un enemic, per molt que vas i vas allà, inclús li pagues, no sé, el que vulguis, o sigui, t'empenyes un mollon, però hi ha una part que no vols, com model. Vam tenir una noia amb tractament amb una ortorèxia.
L'ortorexia, per mi, això em poden discutir qui vulgui, per a mi l'ortorexia és una anorexia camuflada. Però bé, deixem-ho aquí. I, de fet, és l'única malaltia que té copyright. L'ortorexia és un nom que la té registrada un metge americà, el Watson, amb el qual dius, que curiós. Però bé, bueno, diguéssim, val. L'ortorexia. Pues aquesta noia venia a tractament, era adulta, estava casada, pagava ja el tractament, feia hospital de dia, o sigui que era... I fent tot aquest tractament, li vam demanar, tenia al·lèrgia a tot, a totes les proteïnes de la carn, excepte del gall dindi. Que raro, no? El pavo. Només podia menjar filet de pavo i no sé què de pavo, i suprema de pavo, i només menjava això. I tu dius, que raro, com desconfies, dius, porta'm les analítiques. I te les enviaré per fax. Venia cada dia a teràpia, les podia portar a la mà, no? Les enviava per fax. I dius, no, cuela. Li vam demanar a l'al·lergòleg i ens havia modificat amb típex els resultats. Dius, això ens fa veure de... Però si vas allà, pagues perquè et vols curar, si no, ja no... no? I vas cada dia, has deixat la feina i tal, i ja, bueno, perquè d'una forma, clar, si em doneu carn de no sé què, engreixaré moltíssim. Bueno, això és la part que ens fa perdre el control. Clar, un cop ha perdut el control no és nostre, sinó que és del pacient, ens l'ha de donar. Hi ha un moment de la malaltia que igual l'hem de treure, inclús de via judicial, de vegades hi ha moments que hem d'actuar de forma impunitiva perquè no hi ha un altre, però l'ideal és quan abans tornar al protagonista de l'existència, que és el propi pacient. No? Amb la qual cosa hem d'aconseguir que aquest pacient sigui protagonista del seu canvi. I aleshores és quan consolidem el anar reconstruint un viure autònom sense trampes. Clar, això és la gràcia. Clar, hem d'acompanyar la persona, els pares, amb tot aquest procés. No? Bueno, la consciència. Aquesta és una idea que crec, aquí no em dona temps, però que és tot el treball que hem d'aconseguir. No? La malaltia li dona per inconscient uns beneficis que fan que es cronifiqui. I el treball del terapeuta i dels familiars és ajudar a trencar aquests beneficis. D'entrada, el fet d'estar dintre la malaltia et pot ajudar, encara que sigui una trampa, no? Però a no afrontar conflictes de vida quotidiana, a no voler créixer, a no afrontar la por a una feina, no? Algo així, no? Quan tots de petits volíem que tenia abans d'un examen un refredat tremendo i no tenia que anar. No? Pues, d'algun nivell més profund, a nivell existencial, l'anorexia pot ser una mica això. No? Amb la qual cosa el que farem és ajudar el pacient a trencar tots els temors que tinguin per fer aquest canvi. No? Jo faig servir sempre un model que va explicar un malalt que tenia molta gràcia. Dic, imagina't que tu estàs a la Torre Agbar, no l'Agbar, no la Mafre, el Mafre i la del costat, no? I Ars. Val? I entre les dues hi ha una fusta. No? I és una fusta i tu estàs un cantó i et diuen has de creuar. Qui creua? Algú passaria? No. Val? Però imagina't que diuen que la fusta és molt gran i veus que un tio passa i passen dos o tres, igual seria més fàcil. Val? Imagina't que et posen a l'altre cantó, tu estàs a la Mafra i et posen a l'altra torre, 10 euros, 100 euros, 1 milió d'euros, vas corriendo. Val? O imagina't que ets un pare o una mare i el teu nen està plorant a l'altre cantó al cucó. Vas corrents, encara que no sigui una fusta. O imagina't que el teu edifici es comença a cremar i el terapeuta fa que es crema. Clar, aquest és el treball una mica motivacional, manipulador, però motivacional, per ajudar aquesta persona a fer el canvi. Si aquesta conducta evitativa té èxit, has de tallar a l'èxit que té. M'enteneu? Has d'ajudar a trencar les pors, no? Clar, sí. Per exemple, jo tinc sobrepès, no? I jo vaig a una noia amb anorexia i em diu, sí, claro, tu me vas a fer comer a mi. Dic, ah, jo tinc pels meus problemes, no pels teus, no? Dic, però clar, si va amb un grup de noies
que veuen que porten igual a l'hospital de dia temps i estan normals, perquè el normal de comer normal és estar normal, ja diu, ah, doncs igual no està tant, no? O sigui, en aquest sentit, treballa tots els aspectes que poden dificultar i que sentin compressos i entesos del que ens passa, i això facilita molt, no? Clar, un cop ja hi ha consciència, ja ha comprat tractament o l'han col·locat al tractament, perquè, mireu, dels tres models clàssics de patologia alimentària, el trastorn per atracons, que és una persona que té ansietat pel menjar, té atracons i obesitat, per què creieu que hi ha un tractament? Per què diríeu? Per aprimar. Sí, vinc per aprimar. He fet 1000 dietes, no m'han funcionat, el pronocal, el no sé què, el balón, la cirurgia bariàtrica, el que sigui, i és algo psiquiàtric o psicològic, i venen. Una persona amb bulímia, que vol estar prima, vol controlar, però té atracons i vomita o fa esport de l'obèsia, per què ve el tractament? Per ser anorèxica, perquè el que vol és controlar i no tenir atracons ni purgues. Val? I una persona amb anorèxia, per què ve? La porten. O sigui, d'alguna forma, perquè, i si ve és perquè hi ha una depressió o hi ha un problema existencial. No? Amb la qual cosa, el símptoma no és important, però és el motiu de demanda. No? Però quan ja està en tractament, ahir hem de treballar. Ja és quan intervenim el psiquiatre, la psicoteràpia i la psicologia, amb el sentit més ampli de la paraula, aquí també la medicina, la nutrició i la infermeria i els tallers psicoterapèutics. I aquí tots, això no m'extendré, però tots anem intervenint i cadascú aportant el seu. No? Bueno, no sé si ho sé. Bueno, de manera que parlés algo, però de fàrmacs, però bueno, la idea del tractament, la part psiquiàtrica pura i exclusiva, el psiquiatre ha d'actuar en tots els casos de patologia alimentària. La meva experiència de tota la població que tenem al centre, que és un centre específic de patologia alimentària, només el 60% dels pacients en tota l'evolució tractem amb medicació en algun moment. El 40% mai els tenim que medicar. Amb la qual cosa, però sí que el psiquiatre el que serà imprescindible per tractar quan l'estat psicològic domini de forma imperativa la capacitat emocional del pacient. Val? Un pacient amb depressió no pot treballar amb una psicoteràpia, l'has de medicar. Un pacient amb una ansietat, una impulsivitat amb el menjar tremendo, anirà a teràpia, farà el taller, serà molt motivat, però hi haurà la fiera, no? Que diuen, sale la fiera, no? Com el gremlin, em deia una. Surt el gremlin, sale el gremlin mojado, decía. Sale el gremlin mojado, perquè era el dolent, no? I quan se seca era fantàstica, però quan sale el mojado, aquest gremlin mojado, la medicació l'ha d'ajudar perquè pugui ser la persona. Si no hi ha algú, clar, si tu no el mediques, la frustració de que no pot trencar tot el procés terapèutic i dic, no vaig a teràpia, pa, què? No, si no puedo, vaig al nutricionista, si no puedo, no és que no quiera, no puedo. Faig 10 dies de la dieta espectacularment bé, el dia 11 tinc una baralla amb el meu marit, em frustro, ja penso que no sé què, i ho mato amb el menjar. Obro la nevera i no sé, un got de iogurt el no desnatado i ja està. Ja empiezo. No? Val? O sigui, el psiquiatre amb la medicació tractarà els símptomes. I els psicòlegs heu de facilitar que els psiquiatres puguem medicar. Estem en una cultura antipsicofarmacològica, no? Perquè els psicofàrmacs són molt dolents, quan són més sans que l'aspirina, però bueno, perquè toquen la mente. No? Ja feia molta gràcia l'altre dia, em discutia amb una pacient que la volia medicar i no volia medicar, ja va discutint a nivell psiquiàtric, i de sobte dic, tate, però tu tomes porros, no? Pues hombre, lo mismo mucho más sano que el porro, ¿no? Bueno, pues d'alguna forma crec que és important entendre, però la medicació només funciona en patologia alimentària dintre d'un context terapèutic, si no és un fiasco. I ara em tiro pedres a la meva professió, però és molt més barat a nivell terapèutic fer un treball psicofarmacològic que un treball psicoterapèutic més profund. Jo com psiquiatre al centre en una hora puc veure quatre persones si treballa bé, un psicòleg està una hora amb un pacient. Diguéssim, per al gestor és més rentable fer tracte psiquiàtric de medicació, que ja alguna cosa fas,
que fer alguna cosa més complexa. Però bueno, això és altra... Bueno, això si, és, si voleu us ho explico, però prefereixo saltar-m'ho. I finalment, la part més interessant de la consolidació, això ja el psiquiatre actua menys, la part psiquiàtrica, el que jo soc molt terapeuta, però treballes amb la psicologia i la psicoteràpia i amb els tallers. Van enfocats en consolidar els recursos de la persona per enfrontar una vida més saludable. I acabes finalment amb l'autonomia. L'autonomia hi ha una part de prevenció de recaigudes, de tenir alertes, no? I com tots a la vida tenim els nostres defectes dominants i hem de tenir alertes. Jo sé que si estic dormint poc durant una setmana, el divendres em sento que sóc un desastre de psiquiatre, que sóc dolent, que no ho sé fer, perquè la meva forma d'estar cansat és sentir-me deprimit i que sóc un desastre. Clar, si el dilluns no era tan dolent, divendres segur que no he perdut tant. No? I també tot el treball de construcció personal. Clar, la part de l'autonomia, això és per sempre, això ja no és patologia alimentària, però sempre cadascú té unes tendències de personalitat que si no es cuida recau. Però no perquè sigui una tendència a la recaiguda, sinó hi ha una tendència a la claudicació. I el que ha passat per la malaltia, que s'ha estructurat i ha complert criteris del DSM, i el DSM és fantàstic, encara que no li agrada a ningú, però va bé per entendre'ns, quan ja ha consolidat això, hi ha un vici, aquella fusta té una grieta que si poses unes bones suports no passa res, però sàpiguen que allà hi ha un límit. I gràcies.